Primer, ens presenta, es presenta vostè mateix. Qui sóc jo? Aquí, exactament. Bé, sóc un noi que vaig néixer a la ciutat d'Olot el 10 de juny de 1943. De família senzilla, el meu pare treballava al taller de Sants, tinc dos germans més. De petit ja vaig ser ficat dins aquest món sardanista. Puig, el meu pare, era cap de colla d'una colla sardanista d'Olot i director d'Esbarts, a més de fer teatre amateur. Recordo que de molt petit anava davant de la colla sardanista, que era de l'Orfeó, i jo portava un banderí, que era el banderí de la colla. El posàvem al mig de la butllana i mentre ells ballaven la sardana de competició, doncs era allà al mig i allà on estava. Vaig fer els primers estudis als Escolapis, a les Escoles Pies d'Olot, que per cert mai van cantar Cara al Sol. Això sí, ens feien anar a missa cada dia, que deien en llatí, i el pare Miquel es posava al mig del passadís i anava dient coses en català mentre l'oficiant ho feia en llatí. Als 10 anys vaig anar a estudiar al seminari de Girona, en el qual hi vaig estar 6 anys. Em van dar una formació humanística molt interessant, deixant a part els estudis en si mateixos. També ens van formar com a persones i com a homes. Als 16 anys em va semblar que això de fer de capellà no veia per mi i vaig sortir del seminari. Llavors em vaig anar a Capolot i vaig començar a treballar en una empresa de xocolata, per cert, fent d'escrivent, i després va començar a fer de viatjant. La sardana sempre m'havia agradat, a part que havia vist que, com el pare la ballava i com la gent la ballava, això també vaig aprendre i sol. No vaig anar a cap escola ni estudi, res. Em ficava al mig de les rotllanes i puntejava com podia fins que realment doncs, vaig saber ballar sardanes. De contar i repartir, me'n va explicar un company fent vols pel carrer Major d'Olot i ho vaig entendre tan bé que l'endemà mateix ja comptava i repartia d'una manera, si no admirable, si força bé. Sí que quan tocaven sardanes a Olot, els companys m'esperaven que arribés, si feia tard a l'inici de l'audició, perquè doncs, pogués comptar i repartir i ballar la sardana doncs bé. Al mateix temps, a mi m'havia agradat molt la ràdio, ja de petit, però que quan se va fundar Ràdio Olot l'any 50, jo tenia 7 anys, el meu avi, que era en Roberto, era el conserge de Ràdio Olot. I jo sempre rondava per allà, els locutors, els tècnics, sempre rondava per allà. I ja als 7 anys feien un programa que el feia la senyora Mercè Sala, que era l'esposa del director, que aleshores era l'honorat Vilamanyà de Ripoll, per cert, un gran músic, un gran compositor, i aquesta senyora feia un programa per la mainada infantil. I doncs a vegades doncs, venia un nano que tocava el piano, un nano que tocava el violí, i quan no sabien què fer, anava el net d'en Roberto a diversos. I jo, menudet, de 8 anys, doncs, deia versos en català, eh? Estem parlant de principi de l'any 50-51. Tal faràs, tal trobaràs, el dels cosinets, el plat de fusta, la pobilleta, tot aquest tipus de poesia que feia aleshores d'aquell temps. En català, a Ràdio Olot. El programa era fet en castellà, eh? El feia la senyora Mercè, però ja deia versos. Després, més endavant, vam voler fer un programa de sardanes a Ràdio Olot, que l'escrivia en Josep Gelis i Berga, que era un gran entès dins el món de la sardana. Constava de la biografia d'un compositor, posàvem algunes sardanes, n'hi havia molt pocs de discos de sardanes, poquíssims. N'hi havia uns de petits, de 45 revolucions que havien fet el grup dels Almogàvers de Barcelona, que llavors capitanejava en Pau Urrea. I van... Un grup dels Almogàvers? Almogàvers. Què era això? Es deien els Almogàvers. I feien diverses activitats, i entre aquestes van gravar uns discos petits, amb la Copla Barcelona, o a vegades amb músics una mica d'aquí i una mica d'allà, van fer una col·lecció interessant, en sardanes no hi havia gaire res més. Qui era aquesta gent? No ho sé, jo només coneixia el que portava, que era en Pau Urrea, que ara ja és mort, també. Hi havia gaire res més. Per cert, que per Ràdio Olot, la sardana que sonava molt era la Moreneta,
La recitava de sola i la cantava l'Emili Renom, ha dit. Aquesta és una de les poques coses que hi havia. Bé, els programes d'aquests de ràdio havien de fer en castellà. O sí, havien de dir, per exemple, mañana habrá sardanas en la plaza mayor con la copla, la principal de la Bisbal. Eh? O pasado domingo es la plec de Banyoles, etc. etc. Malgrat tot, hi podíem incloure sempre una poesia, i aquesta sí, en català. Llavors, el guionista, que era en Jaris, com us deia, ell sempre buscava una poesia o una altra, ja fos la sardana d'en Maragall, o aquella tan bonica d'en Sagarra, m'agrada de veure la sardana de lluny, des de la lluny, etc. etc. Bé, això va ser doncs, durant uns quants anys. I aleshores es va fundar a Girona Radio Cadena Espanyola, que era una emissora del sindicat. I m'hi vaig interessar i vaig entrar com a col·laborador. No em volia perquè no era de Falange. Llavors no em volien pas fitxar, i ara em pagaven una miqueta i feia uns programes. Em deixaven a la nit, a partir de les 11, fer un programa en català. I feia un programa en català. I allà, això? Això devia ser els 60, per aquí, per allà, més o menys. Sí, per aquí, més o menys. 60 i 61. I fèiem, doncs, fèiem un programa, donava receptes de cuina en català, cosetes així, sense cap descendència, llegia poesies, explicava històries de gent catalana, d'això. I feia el programa també de sardanes, que se'n deia Tonada i Dansa, i també el feia aquest tot, ja tot en català. Ara bé, tingueu en compte que, malgrat tot, es havia de gravar tot, fins i tot la música, i portar-ho al govern civil. Mai ningú va dir res, tot va bé. Però ja un cop fet, ja un cop ja havíem fet, només una vegada, aquesta neta també és molt bona, però ja en democràcia, per això, ja en Franco era mort, feia un programa més dia, que se'n deia Parlem Amics, que era un programa també d'aquestes característiques, on s'explicaven jazz, explicaven coses de cuina, de viatges, etc. I un dia de reflexió, de les primeres reflexions que hi va haver, li vaig dir al tècnic, agafa un disco de la trinca i posa aquest disco, que no té res. I per anar a la pata, i sense donar-nos, vam posar una que hi havia l'Antipopolo. Va venir el director, que es deia Eleuterio Paniagua, amb una revelada agafa el disc i el va trencar en quatre trossos. I llavors ens van sortir com vam poder, vam anar seguint dient coses i tal, i al final del programa se'l vam anar a trobar. I, hombre, què has hecho? Es que sos el himno socialista. Jo no ho sabia, com aquell que diu. I bé, li vaig donar disculpa, vam estar parlant, i es va acabar l'història aquesta, I tot això, fent tot el món aquest. Llavors vam seguir fent programes, això, per un curs. És una part de la meva vida, d'allò. Després de presentador... Perquè abans, o sigui, això ja... Per anar una mica enrere i... Sí. De quan vostè era més jove i més petit, d'Olot, a part del món sardanista, o sigui, la cultura popular, a part de la sardana, com estava? O sigui, no, estava per saber. Què és el que... Hi havia els bars d'ensaires, l'Orfeó i del Catòlics. Hi havia també representacions teatrals en català. Jo recordo perfectament el Terra Baixa d'en Guimarà, que el meu pare feia el Manelic, precisament. Això eren els anys... Sí, primers dels anys 50. I no solament ho feien dins Olot, sinó que recorreria la comarca. Els que anàvem a la Canya, a les Preses, a Montagut, a Mieres, etc. Un autocar, que jugàvem la mateixa companyia, i a l'ostre càrrec, la meva mare feia de taquillera per pagar l'autocar. I un cas curiós que val la pena dir. A Mieres i a Montagut eren els únics pobles que sobraven diners perquè poguessin berenar. Els altres puestos feien cau i net un cop havien pagat l'autobús. Corria així, llavors els bars també, el meu pare havia sigut director dels bars de la Pinya, quan hi havia el retorn a Sant Falcó, que després es va fer jesuïta, també anava a dirigir les bars d'en Bas, hi havia tot aquest moviment, i sardanes moltes. Per cert que a l'entrada dels nacionals, el 39, el comandament que portava la tropa, a veure que la gent estava contenta, la gent estava tipa de guerra i va estar contenta quan van entrar al Nacional. Després va passar el que va passar. Però quan van entrar, que van entrar el dia de Sant Ricard, que és el mes de febrer,
aquel militar va dir, què hacen esta gente aquí, què hacen? Ah, pues no, tienen un baile, pues nada, que bailen. I van tocar sardanes. Una cosa curiosa. M'ho han explicat, eh, jo, evidentment, i de pas. Una cosa aquesta. Llavors Olot vivia, sí, un cert carisma, i no hi donava massa importància, mira, anàvem fent, estàvem fet, a casa seva, el pare mai va parlar de la guerra, això que ell havia anat, a col·legi dels Escolapis mai ens van parlar ni bé ni en mal, ni de la guerra, ni d'en Franco, ni d'en José Antonio, ni res, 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 res. Ens ensenyaven la religió, matemàtiques, història, geografia, etc, etc, i van d'allò que. Llavors, de jovenet, doncs, era un temps que anàvem fent, i la gent doncs, vivia com malament podia, i no hi va haver més problemes. Aleshores, si vols, parlaré de... Jo m'he dedicat molt a presentar concerts de cobla. I això també va començar a Olot. Cada any, per la Festa Major d'Olot, venia la cobla a Barcelona, que aleshores era una de les cobles més importants que l'havia fundat un músic de l'Escala, l'Albert Martí, però l'Albert Martí ja no hi era, eh? ja hi havia altres músics. I venien, i a més de tocar a la plaça, feien un concert al Teatre Municipal, normalment amb una altra cobla, ja fos la Bisbal, la Mugrins o la Salvatana. I sortia jo a presentar. Aquest senyor que us deien, Josep Gelis, m'escrivia el guió, i jo agafava el paper i ho llegia, doncs, allà, en català, tot en català, això sí. Doncs ara tocaran la Font de l'Albera d'en Toldrà, per exemple. I llavors l'orquestra doncs, tocava la cosa aquesta. Una anècdota que em recordo molt és que una vegada tocava la Bisbal i la Barcelona i l'assaig previ dirigien Saló, Conrad Saló, i tot d'una, bum, para la música i es dirigeix amb un trompeta i li diu, noi, no tens un la aquí? I aquell diu, sí, i doncs fes-ho, va, tornem a començar. Vol dir, d'aquest gran mestre que va tenir... Això al mig concert, diguéssim. Això, no, amb un assaig. Amb un assaig. Amb un assaig, no, concert no. Concert, si a casa veia que alguna cosa no anava bé, quan acabava, brum, pujava cap a dalt, quan no tocava, perquè en Saló tocava el segon fiscorn, o si no dirigia. Però quan no tocava, pujava com un pendre a dalt, i el paper, i els ensenyava alguna cosa que no havia estat bé. Bé, llavors jo vaig anar presentant, començava a presentar concerts per la Festa Major, i feia els programes a la Ràdio Girona, i sempre deia a la ràdio que els concerts s'haurien de presentar, que ara sí la gent, els assistents, tenen més coneixement de l'obra que es toca, de qui és el compositor, perquè hi ha molta gent que va ballar sardanes i no sap res de res. Ballen, i simplement ballen. Potser sí, o diuen aquesta sardana és avorrida, aquesta sardana no m'agrada, aquesta sardana és molt saltirona, ja que sí, evidentment, però molta, molta gent no. I així t'explicant-ho i tal. I en tot això em van venir els de Riu de Llots i em diuen, mira, a la Festa Major fem un concert amb la Bisbal i la Costa Brava. Ja que sempre dius que s'ha de presentar, vine a presentar. Doncs vinga, ja vinc. Ja m'ho vaig escriure, em van posar una taula amb un micro, feia poc de la mort del Caudillo, i bueno, hi havia una certa tolerància, i jo vaig començar a presentar les sardanes, assentat allà, i llegint. I llavors havien de tocar la Sant Martí del Canigó d'en Pau Casals. I em vaig aixecar, vaig fer una mica de teatre, i vaig dir, haureu observat que fins ara presentava assentat i llegint. Ara m'he posat dret, perquè per la persona per la qual haig de parlar, jo haig d'estar dret. Perquè haig de parlar de Pau Casals. Però avui, embalat, es va fondre tothom de dret amb uns aplaudiments, aquestes coses. I jo m'he espantat, però ai, què passarà? No va passar ben res, absolutament res. Llavors vaig anar presentant, vaig anar seguint presentant concerts, van fer una campanya amb la Diputació, primer amb la Bisbal, després amb la Mongolins, amb la Salvatana, amb la Costa Brava, amb la Miramar, no sé qui més, i anar presentant. Fins i tot, aquesta anècdota també és divertida. Vaig presentar un concert a Santa Coloma de Farners, en un teatre immens, sense micro, Bisbal Salvatana. I va, me'n vaig sortir força bé. I acabo, també eren uns senyors que jo no coneixia de res, i eren els de la plec de les Roquetes, que em van venir a trobar i em van dir, has de venir a presentar el concert de les Roquetes per la plec de Barcelona, i presentar la plec. Cosa que vaig fer molt de gust i em va omplir d'un cert turc, perquè, coi, tanta gent que hi ha pel món, de, i que jo, un noi d'Olot o de Girona, si voleu, em posquessin els de Barcelona, semblava una gran cosa. Vaig presentar molts i molts i molts,
Molts i molts, molts i molts concerts, a molts pobles, moltíssims, moltíssims. Amb aquests anys previs encara, o sigui, diguem-ne 60, 50, 60, a plecs n'hi havia molts? Sí, sí, o sigui, sí. Això no es va arribar a perdre? O va... No, sempre hi ha hagut a plecs. Evidentment, el temps dels anys de la guerra no, però després de seguida van tornar a començar els a plecs, per exemple, el de Calella, que és un dels més antics, però el de Girona, si feu la guia de plecs, veureu com els porten 50 i més anys fets. Per cert, que la plec de Calella, el governador civil va dir que mandassin, no sé si 200 guàrdies civils, quanta gent preveuen que vendran? No sé, pues 3.000 persones. Ui! Nada, per ordre públic, per ordre públic. No, no, i van dir, no passa res, la gent va a salvar més, menys i se'n va. Oh, no, que me cuentan usted, ja sé què passa. La gent bebe i després sempre hi ha pelees, hi ha coses, i bueno, i sí, van arribar els homes i els allà, i a mitja tarda van dir, oh, aquesta gent només va, que marxem. I se'n van anar, perquè clarament no passa res. Llavors, n'hi van anar, en fi, n'hi havia forces, no tots com ara, però Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. Aplecs de sardanes, eh? Una cosa són els aplecs d'ermita, que fora de Girona, per les zones de Ponent o la Catalunya Nova o així, fan d'aplec d'ermita. I aquí ho diferenciem molt. Si és el que és l'aplec de sardanes, és l'aplec de sardanes. Això no vol dir que entenint-se l'aplec doncs hi hagi uns castellers, o hi hagi uns esbars, o hi hagi una altra cosa, però hi ha d'haver menys tres cobles per poder fer un aplec com cal. Després hi ha els aplecs d'ermites, que n'hi ha molts. Aquest diumenge passat mateix, no, i l'altre diumenge, aquí a les nostres comarques hi havia 6 aplecs d'ermites. 4 del Remei, ja si me'n recordo, la Bisbal, Cassà, Camprodon i Ripoll, el dimarts la Verge del Bon Viatge a Sant Feliu de Guíxols i el dimecres a Sant Grau a Tossa de Mar. I això més el diumenge s'havia fet l'aplec de Tossa, em penso que era. Això ara? Això ara. I llavors? Sí, aquí els aplecs d'ermita són n'hi ha de principis de segle, I es van mantenir. S'han anat mantenint. 40, 50, 60. Per exemple, l'aplec de Sant Maurici, que fa Tossa també, és el que va donar peu a la dansa de l'hereu Riera. Diu que un hereu de l'Empordà va anar a l'aplec de Sant Maurici a Tossa i més que d'allà li van dir que la seva promesa estava molt malalta. Va córrer de seguida cap a l'Empordà i realment estava molt malalta. Llavors ja hi havia un Sant Crist i va demanar a Nostre Senyor que la curés i es va obrir. Llavors va despenjar el Sant Crist, va fer un bany damunt de la creu i aquest és el bany de l'hereu Riera, que s'està ballant, un bany molt senzill, per cert, s'està ballant de temps immemorial, el qual ens demostra que a plecs d'ermita se n'han fet molts i molts i molts i molts i molts. Es van mantenir... Es van mantenir totalment. Hi va molta gent, eh? Molta gent, però moltíssima, eh? Per exemple, la plec de Santa Caterina, que es deu sobre l'Ara, a Torroella de Montgrí, dic bé Santa Caterina? Sí, Santa Caterina, que allà on la Víctor Català, amb la seva solitud, hi posa una escena, hi ha una gentada impressionant, tot Torroella és allà, i diu Torroella, diu allà, Bellcaire, tots aquells pobles de la zona, i sempre hi ha sardanes, matí i tarda. Què més volem dir? Parem un moment. Tot bé, no? Tot bé, sí, sí, sí. Jo preguntava, son pare estava treballant amb els sants, això dels sants d'Olot? Sí. D'allà no feien gegants ni cavallets? Ni... No. Ah, va. No. Que diuen que aquests però... gegants d'Olot... El gegant d'Olot... El gegant d'Olot és allà. Allà segurament, sí, però... No, el pare era escultor, ha mullat figures de sants, i unes que tinc allà darrere també. El padrí de seu padrí havia fet els gegants d'Olot, no? I dit abans. Sí, però, el meu padrí, però era part de la mare. Ah, era de part de la mare. Per cert, hi ha un nen de molt... Ara que no hi ha el cama tancat i la puc escoltar. No, però podeu... Quan va néixer el meu avi... Part de la història. Quan va néixer el meu avi, que era el meu padrí, quan va néixer el meu avi, en Blai, era un noi gran i ja tenia una certa fama d'escultor. I li van dir, voleu ser padrí d'aquest nen que ha nascut? I van dir, cony, si aquest nen tindrà un bon padrí. Ah, bueno, doncs sí, encantat de la vida. Quin nom li posareu? Perquè en aquell temps els padrins triaven el nom, no els pares. I diu que en Blai va anar al calendari, va posar el dit damunt del calendari i va dir aquest! I va sortir Robert. Que ara va estar de sort. I va sortir Robert. No, mira. Era el d'aquest... Quan s'ha hagut de Terrades i aquella escultura tan maca,
Ah, sí, va fer diversos. Va fer alguns baixos relleus, els últims temps de la seva vida, es dedicava a fer un baix relleus amb imatges de la Mare de Déu. Però a més va fer una Mare de Déu, porta-la aquella Mare de Déu, una Mare de Déu molt estranya, molt moderna, que la va enviar a un concurs d'escultura de no sé on. I li van tornar. I el fuster li va dir, noi, no han ni obert la caixa. El fuster que li va donar la caixa per enviar l'escultura, com la van tornar, quan dic que no havia sorprenyat ni res, li va dir, no han ni obert la caixa, perquè jo ho sabria, que l'haguessin obert. Coses de cor, no tenia cap nom, pobre pare, era un petit escultor. Veus? Que va fer això, però en gros, eh? Sí, molt. Que és la salut de Terrades. En gros, eh? Bueno, què més? Ja m'hi ha acabat. Parlem de parlar... Ah, parlem de la revista. Sí, bueno, sí, què és abans? El grup d'informació sardanista, per exemple? Sí, bueno, pràcticament això? Conjunt. Mira, el grup d'informació sardanista... Parlem de la gènesi de tot sí, això. Sí, sí. O sigui, hi havia gent que feien coses per la sardana. Per exemple, la Francina Boris a Ràdio Girona. O en Gala a Ràdio Nacional d'Espanya. Estem parlant dels anys 60? Sí, finals dels 50 i 60. Sí, sí, sí. La Francina podia abans i tot. Tampoc va acabar la guerra, la Francina. Després l'Anguel feia els programes a la Ràdio Nacional, amb la Maria Matilde Almendos, la locutora, i en Joan Lluc. En Puerto feia un programa a Ràdio Joventut. A Figueres hi havia la Míria Pla. Jo feia coses a Olot i després a Girona. Miquel Serrat feia coses a Olot. En Josep Ventura escrivia el diari Avui. En Francesc Solemà... Això va ser molt després, ja. El Correu, perdó. Abans havia escrit el Correu Català. Després escriu l'Avui. En Solemà feia moltes coses a Manresa, etc. Feien programes, escrivíem, d'una manera així. Ens trobàvem de vegades, fèiem alguna xerrada, i sempre deien que volíem fer una revista. Però, esclar, no teníem ni idea de com es feia una revista, ni 500 per poder tirar endavant. I a Prada, a la Universitat Catalana d'Estiu, hi vaig anar un any, com a alumne, i em vaig queixar que no hi havia res de cultura popular, ni sardanes, ni castellers, ni ballets, ni res, de res, de res. Ah, si vols muntar una secció tu mateix, perquè allò de Prada és una mica arcaic, tothom va allà i fa una mica el que vol, i ben fet, eh? Vull dir, i que, doncs ja està, sé que vaig parlar. Sobre quin any? Això devia ser l'any 78-79. Vaig parlar amb el porter Moix, en Miquel, que ens va fer molt amics, ell em va adreçar a la persona que se'n cuidava, i l'any següent vàrem muntar una secció de sardanes amb un èxit excepcional. De l'estiu hi havia una part, ensenyàvem a ballar la sardana, i una altra part explicàvem qui era la sardana, d'on venia, qui eren els compositors, qui era la copla, com eren els instruments, etc. Això a Prada, eh? Això a Prada. I ens vam reunir tots aquests companys que t'he dit que feien coses, i vaig dir, mireu, i ara com vagi a Girona, i he de trobar la gent de la revista Presència, que era una revista que havia nascut al temps del franquisme en castellà, però molt oberta, que li van trencar, li van posar muntes, i no sé pas quantes coses més, que per cert, en Jovany va pagar, el cardenal Jovany, que era bisbe de Girona, va pagar alguna munta i tot ell, no sé, butxaca, etc. I mateix del seu. Sí, sí. Bueno, van anar a trobar els que se'n cuidava, que eren Pere Madrenys. Dic, escolta, Pere, m'heu d'explicar com funcioneu, quina empresa us ho fa, quan val, com ho envieu, com ho cobreu, etc. I el resultat d'aquella entrevista va ser que jo vaig sortir gerent de Presència. Madrenys em va dir, home, jo no vaig ser una persona com tu. Jo aleshores feia de viatjant, anava a vendre les botigues, acompanyat de la meva dona, que també anava a vendre tots dos. Venien flors, mobles sirià, carros d'anar a comprar les senyores, etc etc. I clar, però això és representat lliure, per tant, no havia de complir un horari, no havia d'anar cada dia a fitxar, sinó que deia, doncs avui em dedicaré a Presència. I anava a Presència, portava la comptabilitat, buscava anuncis, etc etc. Llavors vaig veure la revista des de dins, que la feia a l'impremta Corbet. Com se feia, quan valia, quan costava, com deixava de fer, em tornava a riure els companys. Diners, zero. Bueno, vaig anar aquí a Besalú, al Banc Popular, que hi havia un Buixó de director, i els veus que tenien bon crèdit, malgrat que no tingués ni cinc,
I li va dir, tu, què em pots ajudar? Diu, sí, home. Diu, vés a buscar una lletra, farem una lletra en 90 dies, de 300.000 pessetes, i ja podrem començar a treballar. Diu, dit i fet. I vam començar, vam anar a l'impremta Corbet. Bé, des de l'impremta d'en Ventura, que en Ventura era impressor, van començar amb Josep Ventura, era impressor, o sigui, el pare del Jesús. Del Jesús. Des d'allà van començar a enviar cartes a entitats, agrupaments, cobles, colles, etc. Tota la gent que podia estar més o menys interessats en rebre aquesta revista. I curiosament van començar a arribar ja subscripcions. Però, és que bé. I, clar, arribant la subscripció, ja teníem un número de compte i ja els podien cobrar un any per endavant. I ja els van començar a recuperar diners. I el que va sortir, bueno, van arribar subscripcions, jo quedava parat perquè cada dia arribaven cartes que des de presència feien servir tot el despatx i tota la infraestructura de presència, arribaven allà. Fins i tot els primers SOMs van ser enviats en sobres de presència. Feien servir els sobres de presència, que per cert els feien a mà, els feia la senyora Medina feia els sobres a mà. I posaven el segell i cap a correu. Això es va permetre ja començar a donar diners i poder pagar la lletra aquella que havien fet i ja començar doncs, a treballar, mica en mica, va començar a buscar. Quan va ser això, el primer número de presència? Sí, més presència és aquest d'aquí, que va ser l'any 1980, el mes d'abril. Abril del 80. Abril del 80. Som aquí del senyor Mainart, el senyor Mainart també va col·laborar i ajudar molt des del principi, en Josep Mainart, un home extraordinari, i per fer-ho, no sé si anècdota seva, volia viure tres segles, perquè va néixer el 1899 i va morir el 1998. Li van faltar dos anys per viure tres segles. Ja, ja, té cap importància. Bé, doncs llavors vam començar a anar, allò, i col·laboraven doncs, en Soler Mas, en Ventura, en Jaume Nonell, jo mateix, en Maimó, feien entrevistes, havia estat fins ara a TV3, en fi, anaven... Ai, un dia vam arribar un lloc de sobre així, ple de subscripcions, i eren de Reus, potser hi havia 25 o 30, vaig dir, ostres. I vaig trucar amb aquell de Reus, en Sala, en Francesc Sala, i dic, bueno, gràcies, i què has fet tot? Diu, mira, la plec, vaig muntar una taula, i els anava repassant a tots. Per tant, l'avantatge que tenim al món de la sardana és que els que ens cuidem, pràcticament tenim relació amb tots els pobles de Catalunya, del Vendrell, de Lleida, de Tarragona, bueno, que això evidentment més, i tot plegat. Per cert, que un dels llibres de la col·lecció Mosc, que en parlem més endavant, és dedicat a la gent que es cuida de la sardana, perquè el Borros del Vendrell em va dir només parleu de compositors, de músics i els dirigents. No diu mai res de la gent, que ens veuen raó. Ah, vinga, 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 això porta molta feina. Però després vaig dir, quanta que té raó. I vaig començar a buscar gent que coneixia i fer una petita biografia de cada president de l'entitat tal, de l'entitat qual, etc. Sé que vaig anar a Tarragona, vaig anar a l'Ametlla de Mar, això, amb el Manel Alarcón, i des d'allà ens vàrem viatjar per tots els pobles del sud de Catalunya, Sant Carles de la Ràpida, Tortosa, amb els senyors gelats, Flits, etc. I vam poder fer aquest llibre a Lleida, amb en Gràcia, que ja és mort també, pobret, en Sebastià Gràcia, i en fi, que jo ja els coneixia tots, i a Barcelona també la majoria. Però així va sortir el som, i així s'ha anat continuant, pim, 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 anar fent. Ens mantenim amb els subscriptors, fem un número que sortirà ara, precisament dimecres, cada any dedicat a les cobles, que cada coble paga, una petita quantitat, no molta, però fa haver-hi 70, okay, no totes hi són, ni són les que volen ser-hi, doncs déu-n'hi-do els ingressos que aconseguim. Després ara també el número que ve, com que són les fires de Girona, i dediquem una bona part a Girona, és clar, aquí tenim molt bona relació, i la Marta, la meva dona, se'n cuida, i treu molts anuncis, que francament ens el fan per bona voluntat, no perquè els doni cap dèficit comercial i els diem moltíssim. I vas allà i els dius, bueno, què? Sí, sí, tu mateix, són l'any passat. O canvia el telèfon, o canvia el correu electrònic, o en fi, coses d'aquestes. Doncs, i després també la majoria dels aplecs ens fan el seu anunci, que fan una petita quantitat,
I els dic, mireu, nosaltres no fem negoci, no som una empresa per fer negoci. Però clar, necessitem diners per pagar l'impremta. Que malgrat que ens ho faci molt ajustat i bé de preu, s'ha de pagar, s'ha de pagar el paper, s'ha de pagar, s'ha de pagar. I així ens anem sortint. Al començament era només sardanista, això? No, en principi volíem que fos més, la voluntat era que fos més general. D'aquí bé que els primers números, per exemple, hi trobareu un noi que era de Montblanc, em penso, tot descrit sobre els bastoners. Després també sobre els esbars. Després hi havia coses de les colles. Després les colles van fer la seva revista, que dissortadament va durar 3 números. I es va acabar. Havien parlat alguna cosa de geganters, tot això. Però en mica, els geganters tenien la seva revista, que encara continua molt bé. Els castellers tenen la seva revista, que està molt bé. I per tant, doncs, que ho té el seu. I ara pràcticament és només de sardana. Sé que un número que havia molt de castells, un subscriptor em va dir, home, fem una vista de sardanes o castells aquí, havíem de ser tots. No. Tot és cultura popular i tot és el que sigui. Però ara, últimament, en els darrers números, pràcticament és tot. Quants números porteu ara? 331 sortirà ara. No en surten 12 cada any, perquè... Primer perquè l'estiu era difícil, l'imprenta feia festa, molta gent era fora i després ja va començar a fer 11. Però després, per comptes de pujar la quota de subscriptors, per comptes de fer 12, vam fer 9 i ara penso que fem 7. I així podem mantenir doncs, el grau. Hi ha anuncis, aquí mateix hi ha l'anunci de la Plec de Tossa i la Plec de les Roqueres. I també hi ha aquí l'anunci de la Plec de Banyoles, que és el que diumenge que ve, cap de setmana, que l'estem de gran festa de la música per a Copla, per una festa, ja em diuen la festa major de la sardana de Banyoles, que és realment important. I aleshores, vinc, això de la revista, molt bé, però dues coses. Una vegada, sortint d'un concert a Girona, el president de la Diputació, que aleshores era l'Arnau, em va dir, tot això que expliques, que està molt bé, hauries d'escriure. La Diputació ja t'ho editarà, et costarà 5 cèntims. Una cosa és... Sortir aquí i dir quatre paraules de cada... Que fa tampoc feia una. Deia, no ho sé, d'un minut i mig o dos minuts i mig, perquè estava sardana i fora. I més a més, en els concerts, a vegades ho he comentat, ens movíem entre 10 i 12 compositors, no més. Doncs, hi ha comptat Pep Ventura, Garreta, Toldrà, el Serra, Josep Maria de Lagandol, Vila de Sau, Saló, Puigferrer... Aquests eren els que més sonàvem, feien servir. I tant, te'n venia algun de... Qui és? Però vaig pensar, cony, es fa mal idea això. I en Vila de Sau, que cada any ens trobàvem al concert de Fires de Girona, anava a dinar i em deia, m'has de fer la biografia! Moriré i no m'has fet la biografia! I entre una cosa i l'altra, vaig dir, cony, esclar, a la revista Sol posaré la biografia d'en Vila de Sau, l'havien de fer per etapes, per capítols, o si no, no. I, bueno, ja fem una intentona. I vam escriure tots els subscriptors, oferint-los la possibilitat de fer uns llibres, que valien uns diners, i que en faríem 3 cada any. I va haver una bona resposta, no molt àmplia, amb el que teníem apuntat no en fèiem prou, però em vaig aventurar. I van començar a fer el primer llibre, aquest és el 2, el d'en Vila de Sau. Aquest és el 2, per tant el primer devia ser l'any... Ara aquí ens ho dirà, no sé, a veure ni ho sé. L'any 97, o 98, 98 o 98, que va ser Històries de Sardanes 1. I ho agafava compositor per compositor, per ordre alfabètic, i anava fent una mica de la seva biografia, i apuntàvem les sardanes que havia escrit. I si alguna tenia lletra, que moltes en tenen, com la Maria de les Tenes, per exemple, o Santa Pau, o Vell Penedès, o el Somni, o la Puntaire, i posàvem també la lletra. I d'aquest... històries de compositors de sardanes em n'han sortit 6 llibres. Des del primer fins al darrer, que devia ser en Pep Ventura, en Vila de Sau, un d'aquests. Però entre ells n'hem fet més, no jo. Per exemple, la bibliotecària del Castell de Peralada ens va escriure la història del Serra, en Miquel, en Josep i en Joaquim, que són fills de Peralada. En Damià de Viu ha escrit la història de la Copla Marinada. Un d'Olot, en Morlà, ha escrit la història de la principal d'Olot. Després en van fer un, l'any dels 150 anys de la Tenora,
que hi havia un primer capítol, que era la història de la tenora, que va escriure en Lluís Albert, és el lector de Víctor Català, que encara es viu, gràcies a Déu, un gran musicòleg, un gran músic. Després, en Francesc, que era un noi que vivia llavors a Colliure, va escriure Tolkien Turon, que va ser el que va, realment va fer la, de Perpinyà o de Fred, va fer la tenora. Jo vaig escriure la història dels tenores més coneguts, en Vila de Sau, l'Albert Martí, en Cotxo, en Coll, etc. I després en Puerto va escriure la història dels lutiers, dels fabricants de tenora, que n'hi ha hagut molt pocs, perquè és molt difícil fer instruments de tenora. És tot manual, tot manual, no hi ha fàbriques. És com trompeta, ara no hi ha fàbriques que en fan, això no. Només té el torn, agafar les fustes, una jala, fer les claus, no n'hi ha hagut massa en tota la història de l'escenari, n'hi ha 4 o 5 i prou. I abans, el més antic era en Pardo, que era de la Bisbal, que en va fer moltes i moltes, llargs, molts ja, i altres, altres. Però no massa, perquè aquí veig que són tenores i tipus són força, cars. Però llavors van fer aquests llibres que n'hem arribat a fer ja, mira aquí el número 40. I aquest és l'últim, que també es veu, que se'n diu La sardana als escenaris. I vaig buscar totes aquelles obres de teatre en les quals hi havia una sardana. Per exemple, La Santa Espina. La Santa Espina es té tota una obra de teatre, d'en Guimarà, amb música de Morera. Però aquí tens, per exemple, no sé, La Font de l'Albera, que era lletra d'en Joan Sebastià Pons, que era del Rosselló, i la música de Morera. Aquí, a més, de cant actrius. Els temes famosos dels coplers dels anys 20 cantaven la Raquel Meller, la Càndida Pérez, i cantants així, cantaven els coplers, més o menys picarets, etc. I sempre introduïen alguna sardana, la Marieta del Viu, o alguna cosa d'aquestes. Bailarines que havien ballat sardanes, que tinc, per exemple, la Teresa Boronat, la Trinitat Pla, que li deia la Criollita, doncs tot això recull el llibre aquest, que per cert em vaig deixar un immens, que és aquella obra d'en Breton de Fragri, que era una òpera que es va estrenar al Liceu a Barcelona, i en Breton va posar aquesta sardana. I va sortir sobre els muscles de la gent a Ramos de Barcelona, no sap, no té cap valor musical ni res, però en fi, aquesta manera. Però així he anat fent tota aquesta producció de llibres, ja no sé pas què més fer. I hi ha un problema que tenim, suposo que té tothom que fa coses d'aquestes, que la gent et col·labori. Si creieu que sembla dir, home, coi, allò que escriu aquell, vols dir que està bé, que això s'hauria de fer així, fes-ho! Com fes-ho? Ja ho faré! Bé, amb molta sort, a vegades, algú t'ha fet un escrit. Canviat és que no. Aquí tenim en Joan Domènech, ja el coneixes, havia sigut el cap de cultura a Girona, en Joan Domènech, aquest alcalde de Lloret, que aquest cada mes falla mai la seva tira i no la falla mai. En Porto també escrivia molt, però està força a l'edat, pobret, i el pobre Anguela ens en va deixar. Ara he de repetir, confirmar, destacar que tots els homes l'han fet gairebé conjuntament, l'Anguela i jo, hem sigut els que hem anat davant, tant ell com jo, hem treballat sempre amb aquesta cosa, i que ella ha sigut un gran impulsor tant de la revista com dels llibres, i del número 1, si no recordo malament, no el tinc aquí allà darrere, el pròleg és d'ell, explica, que diu. I varen posar Mos, la col·lecció se'n diu Mos, que vol dir una mossegada, però a més és l'inrevés de Som. I van triar el Som, no sé per què, però van triar el Som. I per cert, amb el Som hi ha un ninot, els primers números no hi és, però després hi surt un ninot de Som. I no sabem qui el va fer. No, perquè venia un noi a reunions i deia, home, jo tinc un xicot que fa disseny i coses i tal, bueno. I ens va presentar 4 o 5 models i van triar aquest. Però després aquest xicot va desaparèixer i nunca va ser sup. I noi, no sabem qui va fer el ninot aquell, que és... El ninot de Som, el típic ninot de Som. Sí, sí. Això de Som, de què va venir? Hi havia un cert... El nom, dic, eh? No, mira... Tots... En el moviment sardanista, bueno... Tots plegats allà... Hi havia el sentiment aquest... No hi ha quan va sortir Som, que ja és l'any 80, no?
sinó abans, en tot el món sardanista, hi havia el sentiment sí, identitari. Com funcionava això? Perquè per un costat era permès a la sardana. Sí, sí, no, però a més era permès, eh? Era una demostració de catalanitat. Tot el dintre del franquisme era una autèntica demostració de catalanitat. La gent anava a ballar sardanes per demostrar que eren catalans. No només pel fet de ballar. Arribaven els ja de ballar i ja està. Llavors no. A part que hi havia molt pocs divertiments en aquella època. Nosaltres sou joves i no tant, però quan jo era jove, a Olot, per exemple, mira el cine, el futbol, el bany, que feien en una societat, i s'ha acabat. Llavors el Cerdà és una manera de divertir-nos, de poder anar a Lloret, o a Tossa, o a Anglès, o a Girona, feies el viatge, moltes vegades la mare t'havia preparat un entrepà perquè calés pocs, però a més anaves, sorties i et trobaves amb ella. Però era una autèntica manifestació de catalanitat. Tot el temps del franquisme, la Sardana va ser un moviment fortíssim. Dels més importants de tot, potser junt amb l'excursionisme. El casteller de Jordi estava una mica de capa caiguda. Després han reeixit d'una manera excepcional, la qual me n'alegro molt. Però llavors no. Si aneu a Vilafranca, veureu que a la plaça, al costat de l'Ajuntament, hi ha una placa, una ceràmica, que commemora el primer, la primera Torre de Set, que avui dia fa riure la Torre de Set. Doncs aleshores, que devia ser l'any 70 o 71, van aixecar una Torre de Set i consta ja com una cosa ja important i tal, i el 4 de 8, la catedral i això, era una cosa ja no, mai vista. Però tot això realment també va conservar tant per la demostració de catalanitat com per integració de gent vinguda de fora. Doncs també, la Sardana també ha integrat molta gent vinguda de fora, vull dir, ens trobem amb gent que ha vingut d'Andalusia o d'altres llocs i s'ha integrat a la vida catalana gràcies a la Sardana i als castellers, cal tenir-ho en compte. Els esbars també ara van funcionar sempre, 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 sempre. Els esbars també sempre n'hi havia hagut. Sempre, sí, sí. Dels anys 40-50. I abans i tot. El mestre Moreno Guallín, els esbars Verdaguer, va fer una feina excepcional, al tant punt va acabar la guerra, i abans ja havia sigut amb en Josep Benet, que també havia participat. No, no, han sigut peus puntals de conscienciació catalana. Fins i tot ja, això ja el temps ara, perquè en traspasso uns anys. Van anar a portar el permís, demanar si es podien fer sardanes amb un governador d'aquí a Girona, el nom del qual ara no recordo. I jo dic, què és això? No, és la gent que quiere hacer sardanas. Ah, para esto no hay que pedir permiso, que lo comuniquen y ya basta. Època franquista, això encara, eh? Doncs deia aquest senyor, no recordo, no, m'ha fet avui, no. No podria dir. Però sí, sí, realment va significar un gran d'allò, eh? I els que podíem, ficàvem, com t'he dit, mira, una poesia dins el programa de sardanes, o presentar un concert, o fer una obra de teatre també es feia. I els concursos, aleshores hi havia uns concursos molt importants. Que colla de sardanistes i concursos? Sí, sí. De quan surten? De sempre. De sempre, anys 40-50, ja. I tant, ja n'hi havia, i abans i tot. Fins i tot, això que ara es fan dels punts variats, que saps que hi ha colles que venen a la sardana i aleshores, doncs... Punts lliures, punts variats i aquestes coses. En Josep Miracle, que havia sigut el secretari particular d'en Pompeu Fabra, era un home que estimava molt la sardana. I va escriure un llibre que se'n diu Nostra dona, la sardana, i ja denunciava l'any 20, això dels punts variats, i s'ho carregava de dalt a baix. Aleshores havia de ballar com cal. I per cert, aquests punts variats, o com se diuen, tenien noms. El Salt d'Olot, el Salt del Canari, i com el cap d'ensaire de la Rotllana deia Salt del Canari, l'ensaire no sé què. I ja havia estat així, això, ja havia estat denunciat. En un llibre que tinc també que vaig fer sobre això, tota la gent de la part de l'Empordà no admetien de cap manera aquests canvis. I tampoc admetien que la sardana es retallés, com ara es comença a fer, que es fan per comptes de 10 tirades, que la sardana té 10 tirades, ara se'n fan que en tenen 7, el qual permet que en cada audició, per comptes de 6 sardanes, se'n toquin 9. Que és més divertit, perquè sempre va repetir el mateix, un curt i un llarg. Doncs ja també aquella època també es va intentar, i els de l'Empordà de cap manera no volen fer.
Comportaven els integristes, diguéssim. Sí, sí, clar, de fet, ens enganem, el Salvana és nascuda de l'Empordà. Es pot discutir moltes sí, sí, coses, si va ser més d'aquí, més d'allà, o del Rosselló, si voleu. Però prové d'allà. En Pep Ventura, fill d'Alcalà la Real, província de Jaén, però de pares catalans. El seu pare era sergent de l'exèrcit, que havien destinat allà junt amb la seva mare, que era de Manlleu, l'Àngela Casas, i va tenir aquest nen. Però ja de petit, petit, va venir cap aquí, va viure una temporada de Roses, després va anar a Figueres, va anar a treballar amb un sastre, en Gendric, que li va ser professor de sastre i de música. Llavors ell doncs, va començar, va anar a trobar aquest turó de Perpinyà i va introduir la sardana a l'antiga copla, que era molt més senzilla, i va fer el tipa i va formar la copla més o més tal i com més ara. Que, curiosament, les primeres sardanes d'en Pep Ventura no eren tan llargues com ara, perquè abans la sardana curta tenia només 24 compassos, 6 i 18. I ell la va formar i la va allargar, però no gaire més. I totes les sardanes que ara són normals, un tiratge normal de 70, 80, han estat arreglades i reformades pel mestre Pujol o per Lluís Albert. Hem parlat ara d'història de la sardana i marxem del tema principal, potser. No, ja està bé de parlar d'això. Ara tot l'època tornarem a enfocar. Franquista, hi va haver sardanes per tot, Barcelona van ser prohibides, per exemple, no recordo... Barcelona van ser prohibides? Sí, durant molt temps van ser prohibides, i sobretot la Santa Espina. Bueno, clar, la Santa Espina, El Salvador ja ni en parlem, perquè no és Salvador, No. Però llavors, quan Santa Espina va ser prohibida, es va adaptar com a sardana símbol al juny d'en Garreta. I es tocava el juny per tot de Santa Espina. I un any, a la Fleig de Girona, s'ha programat la Santa Espina autoritzada. Un any durant els anys? Els anys de franquisme, sí. 60. O poder abans i tot. I, bueno, hi havia quatre cobles allà i van a Santa Espina. I mira la de Sau, se va posar dret i els va dir, nois, això s'ha de tocar dret, tots drets! I tots els 30 o 40 músics que eren allà es van posar drets i van tocar la Santa Espina mentre la gent cantava i la ballava i plorava de l'emoció aquesta. Va ser un revulsiu i una manera de demostrar la catalanitat. Jo crec que molt important, junt amb el moviment excursionista, que també va fer una llavor extraordinària, mantinguent la realitat fins allà on se podia, esclar. Moltes vegades no de lluitar. Per exemple, a la Ràdio Girona, em deia el director, les notícies les da Ràdio Nacional. Ustedes, nada de notícies. Usted habla de sardanes. No se preocupe. I havien de connectar cada dia a 2:45 de la tarda i a les 10 del vespre en Ràdio Nacional d'Espanya. Servicio informativo de Ràdio Nacional. Sí, també ho deien així, Ràdio Hablado. Diario Hablado de Ràdio Nacional. A més, un locutor s'ho feia molt bé, per cert. El dia que hi ha. Bé, podem seguir una mica, si vol, Sí, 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 cap problema. Sobre això de com es banyava els punts, recordo el Jordi Molina. Sí. Està entrevistant dins del Museu de Torroella, està entrevistant músics i compositors, i he vist l'entrevista amb el Lluís Albert, justament, i em parla de l'evolució de la sardana, d'això dels braços en l'aire, dels braços en l'aire... Això és una mania de Lluís Albert i de l'escala. Aquests, encara ara, ballen els curts amb els braços alts. No els posen baixos com fa la majoria de gent. I això és l'escala, encara ho fan, Si mai aneu a l'escala i veieu uns que ballen amb els braços a baix, no són de l'escala. L'escala balla... I ell ho entén, inclús va fer un llibre que se'n diu Contra la falsa sardana. Exacte. I aquí hi ha. És una altra cosa que ara ha evolucionat molt, és la copla. Així com a les ballades, per exemple, ho hem de reconèixer, en Bimbat i el jovent no hi va, perquè és lògic que sigui així, perquè els temps han canviat, hi ha altres maneres de divertir-se i de passar l'estona. Musicalment, hi ha una quantitat de músics d'una qualitat excepcional. Per exemple, el gran Ricard Viladasau no va anar mai a cap conservatori. Mai! Va aprendre solfeig al seu poble de Calonge, amb un mestre del poble, després va anar a caçar amb en Coll a prendre la tenora, i no va anar, ni va fer cap estudi concret, ni res, ni res. En Juli Garreta no va fer cap estudi concret,
ni va fer mai harmonia, ni composició, ni res de res. Ara, en canvi, com que hi ha escoles, jo ara mateix tenia el Conservatori de Música, que ensenya tenora, tiples, la viola, el que vulguis, llavors hi surten nois preparats, molt preparats, que toquen molt bé i per tant. I a més, els compositors han adaptat la sardana, o la música de cobla, amb altres instruments. Això ja ho havia fet en Martínez Comín, que havia fet una composició per a trompa i cobla, una composició per a percussió i cobla. O Mestre va fer la rapsòdia per a piano i cobla. Però clar, la música de cobla no solament abarca les sardanes, sinó que hi ha música de cobla per als ballets. Gràcies a Joaquim Serra, a Lluís Mariano i Pallí, van adaptar la música popular tradicional a la cobla i molts ballets es ballen en cobla. Però a més s'han escrit obres a forma de suïts o de rapsòdies. Per exemple, la més antiga són les danses de Vilanova, d'en Toldrà. Després els presents de boda, d'en Josep Serra. I van anar seguint. En Vilamanyà va escriure Fulls Pirinencs. En Joaquim Serra va escriure Les Impressions Camperoles, un quart de temps preciosa, per cert. La Cunha va escriure, no me'n recordo ara quina era. Molts compositors. I avui dia estan fent coses, Molina, que ara tu m'has mencionat, ara ha fet també una cosa amb altres músics que no són de la cobla. Com en Ramon Caselles, ja han fet coses que són amb la cobla o part de la cobla i altres instrumentistes. Amb cello, la setmana mateixa hi ha hagut un concert, penso que era amb la Bisbal Jove i un cello, etcètera, etcètera, es va fent coses. I dilluns que ve, aquí, a Banyoles, s'estrena una obra d'en Talló, com se'n diu aquí, ho diu en Palet, que diu exactament suït en 6 moviments per a narrador, coble, orquestra de corda i timbales. Sí, sí, no, a més es presentarà la barítona, que és un instrument que es va inventar fa 2 o 3 anys, que és una tenora més llarga, amb un so més agut, però que es fa servir molt poc, i el que em deia un dia en Mias, el tenor de la Bisbal, jo crec que s'hauria d'escriure de nou, perquè clar, no hi ha papers per tocar això. No puc que faci el meu paper de tenora i tocar un barítona, no ho puc fer, perquè llavors són diferents. Però s'està evolucionant musicalment d'una manera molt i molt important. Perquè en aquell discurs, si tornem enrere... Sí, home, sí. Les cobles eren cobles urbanes, n'hi havia moltes, eren cobles orquestres? Sí, ja, sí, sí, sí. La majoria eren cobles orquestres. La majoria, gairebé totes, la Bisbal, la Barcelona, la Caravana, la Maravella, la Principal de l'Ol, la Principal de la Garrotxa, etcètera, etcètera. Després t'explicaré això del Principal, que és molt divertit, també. Llavors feien la doble funció, per poder fer tota la festa major. La Sor Camila, l'ofici, en deien Puig de la Salvatana, si l'ofici surt bé, la festa major està salvada. Sardanes, concert clàssic, sense altaveus ni res, que tocaven les Sarassades de Monti, per exemple, o tocaven danses hongareses del Lis, o el fragment de Sarsuela, però sense cantant, I això era molt divertit perquè ho solien fer els cafès o els casinos i els músics es posaven al mig de la sala i tocaven. I llavors recordo que en Saló deia, ara, els cambrers que estiguin quiets, vull sentir res. I no els molestessin, això feien la feina, els sardanes que tocaven, i el ball. No? Llavors, doncs, per exemple, els trompetes no tenien problema, però els tenores i tiples agafaven els saxos, els clarinets, i així anaven fent tot. I podien fer tota la festa major, com encara fan ara. Avui dia la Bisbal, la Sabatana, els Montgrins, la Costa Brava, aquests encara són cop orquestra. No hi ha gaires més. N'hi ha una que és per allà baix de Tarragona o de Manresa, no sé com seria, que també fa tot plegat, però ara no. Abans, aquí a Girona, només hi havia que fes cobles, són la Baix Empordà. Totes les altres, grosses o petites, Llagostera, la Principal de Cassà, la Principal de la Garrotxa, tots eren cobles orquestra amb el seu cantant, i primer anaven amb un micro i prou, després van començar a posar llums, i van començar a posar coses, i la cosa va anar molt bé. Però tots eren cobles orquestra, i feien tot, des del camí de l'ofici, es cantava aquell temps l'ofici d'en Perossi, que era un músic de Roma, un capellà, que va fer aquella famosa missa d'en Perossi, que encara ara, el dia 26 d'octubre, es toca a Bellvís, a la festa de la Mare Déu de les Sogues. La canta la coral del poble, acompanyats de la Principal de la Bisbal.
que ara es fa aquesta missa. Ara nosaltres no, no fa en català, normalment fa la missa del pare Ireneu Segarra o algun altre que fa la litúrgia, abans era tot en llatí, eh? I ara és en llengua vernacle, ja sigui en català, francès, anglès o el nom que li vulgueu donar. Bé, jo els hi donaré la... Bé, home, cap problema. Explicava del salt de canari i d'aquestes coses que no... Jo no m'hi sentia parlar mai del salt de canari. Ja. Aquestes coses cada vegada potser no són molt importants, però que està bé... Sí, no sé, gràcies, a Madrid. Saber com funcionaven les entitats sardanistes durant els anys 60, 70, com s'organitzaven els aplecs... Sí, no, vinga, graveu ja. Gravat, sí. Parlem d'això, doncs vinga, som-hi. Després parlem del... Sí, bé, les entitats sardanistes eren legalment constituïdes. Algunes es van haver de, sobretot als anys 40, es van haver de fer d'educació i descanso, i això els permetia realitzar coses, si no, no ho podien fer. Llavors, des d'educació i descanso, es podien organitzar doncs, a festivals, a plecs i coses d'aquestes. Després, més endavant, es van poder ser organitzats, i doncs, es formava una junta i tal, i els aplecs, els mires, connectaven les cobles, es feia el programa, es buscava anunciants, es buscava un lloc més o menys adient per poder fer les ballades, i aquells primers aplecs, moltes vegades, a mitja tarda, estem parlant dels anys 60, dues cobles marxaven de l'aplec i anaven a fer ball. I si és una manera també d'ingressar diners per poder pagar totes les despeses que comportava l'aplec. I així es feien els aplecs en aquella època, i després s'han anat fent els aplecs normalment, després, mica en mica, s'han anat d'allò. Una cosa curiosa és allò que et deia, com entrar jo en aquest món de la sardana. A mi m'agradava ballar sardanes, i crec que era l'any 62, el dia de Reis, que va morir en Vicenç Bou. I Olot tocava en sardanes, i va córrer el rumor que havia mort en Vicenç Bou. I llavors la cobla va tocar una sardana d'en Bou. I jo era al costat d'en Gelis, aquell senyor que havia escrit els guions de Radio Olot i tot això, i li vaig dir, oi, en Bou és el millor compositor que hem tingut, perquè a mi m'encantava les sardanes d'en Bou. I em va dir, ui, no, què dius ara? Has quedat estorat. I doncs, i són els grans compositors? Va dir, en Garreta, en Serra, en Soldrà, i són aquesta gent, no coneixia cap. Diu, mira, a casa, diumenge a la tarda, ben dinat, jo tinc un parell de discos o tres, i veuràs. Vinga, tant temps el diumenge ben dinat cap allà, i veus, escolta'm Bou. Va molt bé, una melodia molt maca, però s'ha acabat. Ara escoltarem Garreta. Juny. Carai, fixa't com tota la instrumentació de la cobla té un joc, escriure cap aquí, cap allà. Ara escoltarem Soldrà. Ostres, sí que és veritat, és una estructura diferent. Poder aquestes sardanes d'en Garreta, ballar un juny d'en Garreta no és divertit, ho entenc. És divertit ballar una sardana d'en Bou o d'en Marós. Però, i jo vaig començar a animar, llavors entre això i començar a fer coses de Radio Olot i començar a fer cosetes, vaig anar entrant dins aquest món, vaig anar recollint tot el que trobava, fossin programes de plec, llibres, no hi havia gaire res escrit en aquell temps, no penso, no hi havia massa res. I una de les idees de fer de la Vista Som va ser aquesta, quan no comencem a escriure coses, d'aquí 25 anys ningú sabrà res. Perquè el primer llibre que vaig fer va ser el llibre de la Salvatana. I el vaig fer junt amb un músic, que era en Puig, i fotos. No hi havia res més. Cap paper, res. I aquell home agafava la foto, a vegades hi havia l'any a sota, era un avantatge, i sí, mira, veus, va, mira, trompet era en Francisco, aquest era en Lluís, aquest era d'allò, de Caldes, aquest era... I així es van poder fer el llibre. En Molero, precisament, l'Eugeni Molero, que era per allà baix també, va fer el llibre de la Bisbal, molt interessant, gràcies a en Saló, que li van explicant tota la història. I poca cosa més hi havia escrit, això del miracle que t'he dit, uns 6 llibres que havia fet l'editorial Bruguera, amb escrits de Lluís Albert, de Beinart, de l'Isidre Moles, d'un senyor que era de Granollers, com se deia aquell de Granollers? Ah, no, el meu cap, bueno, és igual.
Hi havia diverses coses. Hi havia elements. I va dir, hem d'escriure aquella constància. Això sí, no. Aquí uns anys no quedarà absolutament res. I ara, afortunadament, fins a 331 números de som, 40 llibres, en tots els estils, en totes les coses. I no els he fet jo, sinó que en Nonell i en Sobirana, el Salsia, també en van fer un. En fi, s'han fet diversos llibres, i s'han fet més, ja s'han fet d'altres, s'ha fet el llibre de la Meravella, s'ha fet el llibre del Montgrins, que també hi vaig col·laborar, el Sardana Manresa, que va escriure en Soler Mas, el Sardana Banyoles, que va escriure en Rafael Angelats, ara hi ha força cosa escrita, una biografia, ja que Déu-n'hi-do, que Déu-n'hi-do, que Déu-n'hi-do. És un punt important que hi ha. Parlem del grup d'informació. Bé, el grup d'informació dels sardanistes... Què era i com funcionava, com... És que no... No ha funcionat així perquè ha funcionat així. No sé ni tan sols si oficialment estem inscrits. Estem dins la Confederació Sardanista de Catalunya, això sí. Ens emparem. Però més que res hem sigut una colla de companys, d'amics, d'entusiastes, que hem fet coses i ens hem dit al grup d'informadors sardanistes, que ja fa molts anys va néixer amb gent de Barcelona, no sé qui era, Josep Ventura estava molt ficat, nosaltres més joves n'hem dit GIS, grup d'informadors sardanistes de Catalunya, però... Més que res per tenir un NIF, per tenir un NIF, per poder cobrar subvencions, ens van donar d'alta. Per això ens van fer una entitat legalment constituïda, devia ser l'any... No sé com ara començàvem a donar subvencions per la revista, ens van dir, oh, no podem donar si és per les bones, hem de donar una entitat. I aleshores van informar que ja, bueno, ja hi havia la Generalitat, ells mateixos van donar el paper, no van posar els noms corresponents, i es van firmar en Puerto, en Langela, en Ventura, en Maimó, en Soler Mas, en Gala, que ja és mort, que aquest, veus, en Gala parlava molt dels castellers aquest, i de llibres, i jo mateix, es van formar un dels sardanistes amb una junta que és més de nom que no pas de... Però fèiem la feina aquesta. Cada un feia el seu i fèiem la revista. Tant en tant ens reuníem, no gaire, cop cada dos anys o així. Jo si veia que sobrava algun caler, anem a fer un dinar, va, es convidava a dinar i anàvem a dinar amb algun pasto i allà fèiem, en fi, fèiem la serrada i parlàvem, evidentment, de tot. M'havien fet 8 o 10, no, més no. Aquesta seria la primera, la van fer a Sant Hilari. I llavors aprofitava que la Diputació pagava els concerts, o sigui, va ser un temps, encara ara ho fa, la Diputació de Girona promou uns concerts que el 50% el paga la Diputació i l'altre 50% el poble corresponent, ja sigui una agrupació o ja sigui l'Ajuntament. Llavors jo passava, per exemple, aquell any vaig fer un Sant Hilari, que hi havia un Rossell d'alcalde, i vam fer la gran festa de som, amb els Montgrins, per cert, i allà doncs, vam fer la festa, vam donar uns premis, unes coses, i vam fer una reunió i tot. Però l'un dels sardanistes ha estat més per imperatiu legal que no pas que funcionés realment com una entitat, perquè no tenim... No, això no es pot dir, però és igual. No tenim pas llibre. Tinc un llibre d'actes, però és en blanc. El qual no està bé, però és així. M'ho hem muntat així una mica a la bona de Déu, a part que jo soc molt arcaic i veig molt a la meva. I l'hem tirat tot pel dret. Esperem que no ens passi res, confiem. Després de 30 anys i de fer aquí. No, amb això de la sardana no s'ha ficat mai ningú. O una vegada, una coseta, però... Per drets d'autors hi ha hagut algun problema, a vegades... Que... Perquè i els primers anys, diguéssim, els anys 60, 50, d'on sortien els diners per pagar sí, les audicions, dels socis, plecs? Dels socis que cada entitat tenia... Perquè era de l'administració? Els ajuntaments, sí. I la ja en els anys aquests? Els ajuntaments, sí, i la Diputació també. Ara, clar, l'altre... No hi havia res, però dels ajuntaments i la Diputació sempre han col·laborat, més o menys quantitat. Llavors les agrupacions s'espavilaven a buscar anuncis, a tenir socis de l'entitat, i així anaven fent. Per exemple, els aplecs abans es pagava tots. Sempre es pagava per entrar a l'aplec. Quan, als anys... Sí, als anys 50, 60 es pagava. Es pagava per entrar a l'aplec. No molt, però es pagava. Després, en mica, van dir, uns aplecs van dir, oh, aquests ja ho farien de franc. I ara encara algun aplec cobren, no sé quin, però penso encara hi ha un que encara cobren. Les Roquetes, per exemple, els primers anys cobraven.
I va venir una gent d'allà del barri enfadats perquè allò era un espai públic i no podia ser i tal i qual. I sé que hi havia algú de l'Ajuntament de Barcelona i va dir, bueno, deixeu entrar tothom, després veniu a passar la pleca a l'Ajuntament i ja mirarem d'arreglar-ho. I ara es fa. Es passa la barretina, però no. Ja s'hi han trobat a vegades botons, però una passeta o 50 cèntims un botó i coses de... Posen banderetes, allà les fan cara. Es va traient d'allà on se pot. Això de la bandereta, és veritat, no me'n recordava. Sí, sí. Posa una bandereta per les sardanes, amb una altra amb una cocinera, amb una barretina, en recull i així és. I això es feia habitualment durant els anys 50? Sí, sí, sí. A alguns llocs, els cafeters dels bars, pagaven molt diferents, llavors se pujava una mica el preu de la beguda. I a Perpinyà, recordo't que tocaven sardanes allà a la plaça de la Llotja, i després de la segona o tercera sardana, el mateix cambrer passava per les taules i els hi deia, no sé, 5 francs o 2 francs per les sardanes. I ningú deia res i tothom pagava. Ah, sí, tothom pagava. Aquí no, això era impensable, això. Però llavors, mira, o pagava la meitat, per exemple, doncs els bars de, no sé, del final d'Olot, que n'hi havia 4 o 5, doncs pagaven una part, l'altra part hi posava l'agrupació, o havien de treure calés d'allà on fos. I sempre s'ha trobat més o menys ajuda. Sé que hi havia un senyor Lot, un fabricant molt important, que sempre es deia, noi, si us va malament la plec, ja sabeu un soc, eh? No hi van bé de la corra mai, afortunadament. Però és un avantatge que teníem també, que si un any parava per bé, plovia, passava alguna cosa, el de fer aquí, ja, perquè clar, si plovia... Perquè, segons les normes dels músics, quan es, no dels músics, dels espectacles, un cop s'ha començat l'espectacle, ja no tenen dret a cobrar. Si no han començat, es pot arribar a un acord. Dir, doncs fem un altre dia, o se'n paguem amb la part, o no es paguem res. Llavors, jo quan feia representant d'orquestes, i coples, i tot el que sortís al camp, sempre procurava buscar un altre dia. No vull, no sap què fer, perquè hi ha poc. Doncs, inclús si podia, deia, i doneu-los, no ho sé, 20.000 pessetes més per les despeses de transport que els hi porta el segon viatge. Alguns pobles ho acceptaven i alguns no, ja? n'hi havia de tots. Però pues funcionava així. Ara, si havia tocat només una sola nota, o havia sortit un sol brau, aquesta nota també és molt divertida i val la pena que us l'expliqui. De Ceret. El 14 de juliol, a Ceret, fan toros, fan braus, a la plaça de toros. Encara? Sí. I em truca la cobla mil·lenària i em diu, Robert, hauries de buscar una copla pel 14 de juliol per fer els toros. Què dius? Diu, sí, sí, hi ha d'anar una copla, vol una copla. I per què han de tocar? No pots tocar una sola ara, ja. Diu, mira, de sardanes han de tocar la Santa Espina i Segadors. Collons! I per música, diu, a l'arxiu de Ceret hi ha passos dobles, adaptats per un Mac de Bar, i els podeu venir a buscar, i la copla que els encés i tal, mira, paguen tant. Nosaltres no hi podem anar perquè aquell any es cau un diumenge i tenim una plec. Bueno, vaig buscar, no trobava per ningú, l'últim vaig trobar la principal de Porqueres. Vam anar a Ceret amb l'Àngel, els arxius, a buscar la música que t'havia menester, bé, la van assajar i tal. I sí, sí, ja ens tens cap a Ceret, fan corrida o cursa matí i tarda. Abans de començar corrida, Segadors. I després del tercer toro, la Santa Espina. Els que en diuen monosàvios, que són aquests que aguanten els cavalls, els picadors i això, en faixa i barretina vermella i espardenyes de treneta. I apa. Tot de banderes catalanes, ni una de francesa, ni una d'espanyola. Tot banderes catalanes. I toros. Al matí van ser lentíssims, estava corrida de baixar jo a matar el toro. El matador i tot, eh? Sí, sí, carai, a la tarda hi havia toreros d'una certa rellevància i d'un cert nivell. I sé que els hi vaig dir a aquests organitzadors, dic que no em va tocar la Marsellesa, perquè portava coples a tocar a França, el 14 de juliol, per sardanes, i feien tocar la Marsellesa. Res de Marselleses, va dir aquest, res de Marselleses. Però és així, és que acollonit. Això ara no fa massa, si hi havia... No, ara fa 3 mesos s'ha tornat a fer. I ho fan igual. Sí, una cosa... Ai, carai. Jo havia tocat sardanes a Cardona,
fent sardana toro, sardana toro. Sí, veus? I quan Prats de Molló va ser ciutat pobilla, van demanar als establiments, a les botigues, que engalanessin una mica les botigues, d'acord amb la festa que se celebrava. Va, i tothom doncs, va posar un peixeset o una tarola, o el que sigui. Hi havia un que tenia una corrida de toros. I, però, això a Prats de Molló? Prats de Molló, sí. I em va dir, sí, diu, aquest senyor no és d'aquí, ha vingut de fora. I li van dir que feien una festa espanyola. I ha fotut una corrida de toros. El d'allà aquest, que hi ha, però, són petites mètodes de gran importància. Però els toros d'aquests de Saret sí que és molt curiós, vaig quedar parat, vaig quedar estorat d'aquella cosa tan, tan rara. Però a Olot ben feu de toros? Ara no. Bueno, ara no, però en feu de bous. Sí, és la plaça més antiga de Catalunya, la plaça de toros d'Olot. Plaça més antiga. I allà mateix hi fa... Com anava això? Sí, això fa molts anys. A finals del 19 penso que era una sèrie d'aficionats a la tauromàquia, doncs vam voler fer toros, que Olot havia fet anys enrere el correbou. Engegava un bou, un toro, corria pel carrer i la gent anava al darrere. Però aquell any es va voler fer aquesta plaça. I uns quants accionistes van posar-hi diners i es va fer la plaça. I es va fer corrides. No se'n feien gaires, per les festes d'altura, pel setembre, pel primer de maig, la fira del primer de maig. Però a part de la corrida també es feien jocs amb el bou, eh? No, les corrides de toros eren corrides de toros. Si cas venien els enanos, no sé què, que feien còmics. Ara la plaça es feia servir, per exemple, per jugar a bàsquet. Jo havia jugat a la plaça de toros dues a bàsquet. Ens canviem a la cort dels toros. Llavors anàvem amb un cistell a cada costat i allà jugàvem. Però no aficionats, ja semiprofessionals tampoc, eh? Però havien jugat amb equips d'un cert nivell, a un Girona i algun equip que venia de Mataró, penso, etc etc. I encara ara s'hi fa el concurs de sardanes. És la plaça més antiga de Catalunya. Però, sí. Per cert que és petita, i un any van llogar un rejoneador, no sé qui era, en Domec devia ser. I aquell home com a guerra de plaça va dir, no, jo aquí no entro, jo aquí no hi vaig, no tinc escapatòria, és petita, i s'ha de sentir córrer amb el cavall, no podem. I ho van arreglar traient les barreres i deixant només allò que tenen els burladeros. Yeah. I prou, llavors es va conformar a torrejar el cercle, és petit. Per cert que la plaça, canviant de tema totalment, la plaça de toros que té el cercle més gran d'Espanya és la de Ronda. Ja la sabrem el nostre, això, eh? Però Olot ja... abans que es prohibissin a Catalunya, em penso que es van treure. I va sortir un torero d'Olot, petit torero d'estar per casa, n'hi havia un, que és casat amb la meva cosina, que es deia Joaquim Soy, i tenia de cognom El Dardo, perquè era jardiner. I m'explicava, és que a mi no, Robert, a mi els toros, és que els porto d'aquí dins. I la seva il·lusió era, perquè havia fet alguna corrida, però així és no de corrida, sinó d'estar per casa. Però un cop va lograr vestir-se de luces, de torero. I van venir vendrillers de Barcelona. I avui en deien, maestro. Però hi havia toreros, o sigui, bé, hi havia torejadors. Sí, però va, no, no, no. Ara el Cani, algun, ara em penso, però actua per ara. Un que és fill d'Olot, que corre pels bons fent braus, fent toros, fent coses aquestes. Però a part de les corrides, no hi havia altres jocs amb el bou? No. El correbou, que encara demà en tornar a fer, ara no, aquest any ja no es fa. Però els anys 40, 50, 60, no hi havia correbou. Només corrides. Només corrides i prou. Ara, abans de la guerra, a finals del segle XIX, hi ha vingut correbou. En Danés, el doctor Danés, amb els fratèrits olotins, en parla. Deixava un nom bou que corria pel carrer, només un, eh? I la gent anava al darrere i jugava. I això s'havia tornat a fer fins ara fa poc que s'havia fet. Però ara ja no, ara ja s'ha suprimit del tot. En canvi, el concurs de sardanes es fa a la plaça, de toros. I jo havia presentat un concert d'Orfeons, l'Orfeons de tot Catalunya, i van fer allà, del Camp Coral. Què més? Què més? Parlem... I amb tot el tema dels joves, de la sardana, l'escola... Bé, sí, això també, eh? També és interessant. Vull dir, avui dia, la gent diu, no, jo el jovent no va a sardana. Oh, esclar, no va a sardana. Però això com, o sigui, abans... Era el nostre divertiment. Com era el divertiment? Com aprenia la gent? Ah, no, mira, es ficava per allà i n'aprenia, no hi havia escoles de sardana, no. No prenies, et ficaves a les rotllanes, i fixaves,
Això no vol dir que algú que en sabés te n'ensenyés allà a la plaça mateix, eh? Digues, veus, mira, un, dos. Però no, després, mica en mica, van començar a sortir agrupacions sardanistes que feien cursets d'ensenyar sardanes, com ara ja. El que és la sardana de l'escola, que promou la Diputació aquí a Girona, i la Generalitat, i moltes escoles ensenyen a ballar sardanes. El que passa que després no hi van els joves a ballar sardanes. Però és que tampoc van a gaires llocs, les masses corals, no hi ha, els castellers sí. Però les masses corals no les ven pocs de joves. I a mi se menys. Però és que, clar, el món ha canviat moltíssim. Abans no es podien moure del nostre poble, màxim el poble veí, o que falta i anaten fins a Girona. I per anar d'Olot a Barcelona un dia tornar, impossible. Perquè es fa trens, autobusos, coses, no es podia fer. I havies d'anar per mi. I això ha canviat parcialment. A més, influència americana. En Joan Fuster va dir Montserrat d'Or, poc abans de morir, d'aquí 20 anys tots yanquis. I fixeu-vos, el menjar, el vestir, el fumar, els divertiments, els balls. I encara no coneixia tot això de la nic-nic-nic que dic jo d'internet i dels guaps tants aquests i aquestes històries que ara es porten. Això el Fuster encara no el coneixia, perquè ja porta anys molt. I va dir això, d'aquí 20 anys, tots yanquis. I clar, un dia, bueno, es va a les discoteques, una anècdota ben meva. Un dia, no sé com va anar, la meva filla, que ara ja té 39 anys, em va dir, així com eren joves, no hi havia, no anava a les discoteques, ni que sé poc que n'hi havia. No n'hi havia, dic, i què feia? Mira, anàvem a ballar, hi havia una orquestra, i un conjunt, i tocàvem, i ballàvem. Llavors anàvem a buscar les noies. Les noies s'assentaven a la pista davant, al costat. Moltes vigilades de la seva mare des de dalt. I els nois anaven allà i deies a una noia, nena, o noia, o Maria, si la coneixia, vols ballar? I deia sí, o si no, no feia gràcia, et deia no. O deia, no, que no, però que bé, sí, si vols. O que fa dos, sí, si vols. Llavors es ballaven dos balls, les orquestres tocaven dos balls. Les soleres, per exemple, els passos dobles, i canviaves. Quan ja anaves amb una noia, hi havia un cert compromís, o més o menys festejava, llavors ja no, llavors els ballava tots. Però evidentment jo els van conèixer amb un ball, que s'hi fotit de la roca així. Per cert, van quedar sols a la pista, que va començar a sortir el twist, i van tocar un twist, i ells el van ballar. I ningú sabia ballar allò. I es va fer una rodona, i van quedar tots sols allà al mig, ballant el twist. Després de l'altre diumenge es van trobar a la festa major de Sant Jaume de Llierca, i ja van ballar tots els ballons, i van fer la col·lació. Però es anava així, és aquell temps. No d'allò aquest. I per la Quaresma, a l'època franquista, estava prohibit fer ball. Però els sardans no. Sardans podien fer. I Olot, concretament, a la sala que hi havia, que se'n deia Indústria, l'Indústria en deien, feien sardanes. Els 5 o 6 setmanes de Quaresma feien sardanes. Llevat per Sant Josep, que trencava la Quaresma, aquell dia es podia fer ball. Però els altres dies, no. En un recull que tinc allà d'un llibre que també vaig fer, d'escrits que he trobat de gent, n'hi ha un escrit del pare, el pare Josep de Besalú, que diu que la sardana es pot ballar perquè no és pas un ball desoners, sinó al contrari, que és un ball molt com cal. En canvi, els primers escrits de sardanes, del 1500 i escaig, prohibeixen ballar la sardana i altres balls deshonestos. El bisbe de Girona i el no sé qui d'Igualada, el jutge d'Igualada o no sé qui més. No sé què és la primera notícia de sardanes. La primera notícia de sardanes és d'Olot, del 1543, que es troba en el Liber Consulator, en el qual consta que es ballaran sardanes i altres danses típiques. Ara, no se sap què es ballava. No sap què es ballava. I després hi ha prohibicions. Les primeres ja són prohibicions. L'Olot no és prohibició, només diu que hi ha sardanes. Però fer la segona, que penso que és Girona o Igualada, no ho sé ben bé, aquesta ja és prohibició. Però no se sap què es ballava, no s'ha sabut mai quin tipus de ball ballaven. I ball de zona, això és la que hi ha poca. Hi ha un escrit també d'un frare de Madrid que diu que molt bé, que la sardana està molt bé. Però que és clar que els aplecs es fan fora de les ciutats. I després de la tornada, quan se fa fos, vuelven las parejas en solitario, lo cual perjudica la moral cristiana. Això va ser un frare de Madrid. No sé. Anava així això, anava així això, sí, tants 40. Sí, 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 i tant. O sigui, a les nens una noia sortir sola era impossible. Nosaltres no ho veus, els seus pares van ser molt condescendents, vosaltres mateixos, ja teniu sang. Però la majoria de vegades havies d'anar, havia de fer de com em deien, fer d'espelma, fer de ciri, i anaves doncs,
si no el pare o la mare, doncs una veïna, una persona de confiança, això d'allò, i ja, ja estava. Sí, per, ens deixàvem, bueno, deixem sí, discos, això de quan, bueno, quan comença la Generalitat, a partir de l'any 80, hi ha primer ja el Congrés de Cultura Popular, aquí hi veu... Sí, i tant! Com van això? Doncs bé, va ser aquí on va fer subscriptor els ordres del president, el president Pujol. Tenim un estant, i va passar per allà, i no sé si ja la foto és per aquí, però podria ser que fos per aquí al mig d'aquest relligat. Mira, el ninot de Som, veus? Ara m'ha sortit buscant una cosa, m'ha sortit l'altra. El ninot de Som, que no sabem qui va fer. Ah, ja, sí, sí. Molt bé. Doncs sí, ja van ser, i van fer... van tenir ponències, i van fer tot de coses això. Ja em penso que una portada, no, no trobarem, esclar, que ja... Si busques l'índex, jo tinc tot indexat, això, llavors busco tallar, per exemple, el Pujol, i surt tots els Pujols que hi ha, número tal, pàgina qual, perquè si no, ara mateix, per exemple, estic buscant, si trobo aquesta foto del president, i no sé per on té, poder el segon... Quan es va fer el Congrés de Cultura Popular? El Congrés de Cultura, el primer va ser 80-82. Doncs així seria l'altre relligat. Bueno, va durar a cavall un tot dos. Després, més endavant, i també i gràcies... I va participar com a què? Com a... Sí, com a entitat, com a entitat, com a entitat. Grup d'informadors sardanistes. Com a? Grup d'informadors sardanistes. I després, més endavant... I aquí és on te vau conèixer l'Angela? No, l'Angela vaig conèixer a Tarragona, quan va ser Ciutat Pubilla, que devia ser l'any 72 o 73, el meu fill tenia mesos, que és aquí. Ah, no, ja és aquí. Ah, sí, és aquell que hi ha allà. Veus? Aquest nen de la Barretina. Ah, la Barretina. La Barretina, aquest és el meu... És... Ai, perdó. Ai, ja ens ho espatllem tot. Sí, no, doncs... Va fer la primera, la primera caravana de la Sardana, que varen fer... Bellpuig, Tarragona. Què era això de la caravana? Bé, la ciutat Subies. Primer, l'any 60, Montserrat, l'Obra del Ballet Popular va decidir anomenar cada any una ciutat que seria la ciutat Pubilla de la Sardana. I durant tot un any, aquella ciutat, d'una manera especial, feia actes sardanistes i feia coses d'aquestes. La primera ciutat Pubilla va ser Girona, l'any 60, que no es van deixar fer quasi bé res, i unes presses que marxéssim aviat de l'Ajuntament i poca cosa. Però després es van animar. Va venir Manresa, va venir Saret, va venir Manresa, va venir Banyoles, etc. I llavors tot d'una, no sé quina era, no t'ho podia dir, el mestre Moreno i Pallí, que llavors era el president, va inventar això de la caravana. Hi hauria una ciutat amb una altra. O sigui, la que havia estat Ciutat Pubilla aquell any, amb la que seria l'any que ve. Jo vaig anar a la Ciutat Pubilla de Bellpuig, que això, que el nen tenia res mesos, i vaig dir, ai, què és això? Venien tot de cotxes, amb una espècie de cresta sobre el cotxe, que posava el nom d'una comarca. Garrotxa, Segrià, el que sigui. I arribaven allà i portaven la flama de la Sardana, la Pubilla, de l'any passat. Era una caravana de cotxes. Sí, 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 sí. Amb la Guàrdia Civil a davant, no hi ha cap problema. I cada... esperàvem a pobles. Esperàvem, fèiem una ruta de 3 dies. Marxàvem el dijous de Barcelona, anàvem a la ciutat Pubilla, recollíem la flama de la Sardana, perquè sempre al costat del feia un monument. I s'hi posava un paveter, una torxa. Llavors es recollia la torxa aquesta i es anava portant. I anàvem parlant a pobles. I cada poble doncs, es feia un discurs, l'alcalde a vegades, o el regidor, i el president de l'obra. No? I llavors tocava. Portaven la copla del Col·legi de Santa Maria de Blanes, a passar en Jordi Molina, i tocava, de nen. I tocava un parell d'estades i tal. Llavors anàvem al poble següent, sí, arribàvem al poble següent i allà es feia la nominació de Ciutat Pubilla, amb una sèrie d'actes importants, es llegia la lliçó magistral, una persona del poble d'un cert nivell cultural doncs feia un escrit sobre Sardana i això, i després una altra cosa era el missatge del món sardanista, que es demanava cada any alguna personalitat que l'escrivés. L'havia escrit Pau Casals, en Raimon, el Tos Weiser, no sé si coneixeu el Tos Weiser, Tots Barça és un metge
que tenia una leproseria a l'Àfrica, i era molt amic d'en Pau Casals, i va escriure també el missatge aquest, tots vaig dir, després no sé, l'alcalde per... L'Estigma també l'havia escrit, és aquell alemany, també l'havia escrit, en Pau Urdí, de l'Ajuntament de Perpinyà, en Josep de l'Oncle, també de Perpinyà, la Catherine Albert havia escrit un els primers anys, feia tot això. Llavors, doncs, es feia una festa, es feien sardanes, es feia un monument, i quedava. I l'any següent, llavors, el que van fer va ser Bellpuig, Tarragona, que devia ser l'any 70, ho diu l'any aquí? No. Devia ser el 72, segurament, o una cosa així. 15 mesos tenia. El 74 va fer la caravana Bellpuig Tarragona. I a Tarragona em van presentar l'Angela, que anava amb la seva mare. Que anava amb la seva mare. Amb la seva mare. Sempre anava amb la seva mare. La seva mare era viuda. Sempre anava amb la seva mare. Sempre anaven tots dos. La seva mare no el deixava mai res. Sé que un cop vam anar a Mollà, que volíem muntar una festa a Mollà, i vam estar amb l'Ajuntament quasi 3 hores. I la seva mare es va passar 3 hores a dins del cotxe esperant-nos allà fora. I ja ens vam conèixer, vam començar a conèixer amistat. I llavors hi vaig col·laborar en el programa que ell feia a Ràdio Nacional, que, com se'n deia, alguna de sardanes, i cada setmana hi enviava una crònica. Des de Girona enviava una crònica. I feia un programa a Ràdio Nacional a Barcelona. Sí, sí, a Barcelona, sí. Abans de Ràdio 4, no existia encara, encara no existia Ràdio 4. Se'n deia, no recordo. Presentava la Maria Matilde Almendros i en Joan Lluc. La veu de la sardana, penso que se'n deia. Era el guionista i el do, i jo enviava cada setmana enviava doncs, un comentari. I ja estava, i així vam conèixer l'Anguela, vam fer això aquest que hi ha. Bueno, tota la vida vam ser íntims amics, fins que el pobret ens en va anar molt. Llavors, a partir de que la Generalitat crea la Direcció General de Cultura, amb els diferents noms que ha tingut... Sí, home, es va fer el Congrés del Sardanisme, que es va fer a Calella, impulsat per en Joan Vidal. Cobrés el Sardanís, a l'hotel Pere IV, de Calella. Sí, ja era allà. Sí, cobrés... Això, 89, potser. Sí, no sé, no te podria dir ben bé. Possiblement, si ja teníem la revista en marxa, ja tot funcionava bé, es va fer el Congrés del Sardanisme allà, a dir que a Calella, amb en Piedemonte, que era el director de l'hotel aquest, que el seu avi havia sigut un home extraordinari del món de Calella, l'impulsor de la pleca, etcètera. Es va fer el congrés aquest. I una altra cosa que també havia fet, els anys 60, eren les jornades d'estudis sardanistes, promoguts per l'obra del Ballet Popular. I també cada any es feien en un lloc diferent. I llavors, un diumenge, doncs hi havia diverses imponències i es debatia sobre aquell tema. Sé concretament a la Bisbal... Un cop cada any? Un cop a l'any, sí. Un cop a la Bisbal hi havia el gran problema dels músics. Aleshores començaven a sortir els conjunts. I les coples no tenien músics, no n'hi havia. I el gran problema... Anys 60. Sí, sí, sí. Hi havia el gran problema d'això, de músics aquests. I ja es va debatre aquest tema, que en Ventura va presentar una ponència, no sé què. Si Corella es va fer a Banyoles, que... I es tocava un tema concret, per exemple. Per exemple, diria que aquí a Banyoles es va parlar de la poca qualitat musical dels aplecs, que encara ara dura, perquè el sardanista, que li va ballar sardanes, només vols bum, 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 bum. I s'ho passa molt bé, i balla molt bé, però si toques alguna sardana, jo què sé, d'en Serra, o d'en Puigferrer, o d'en Salou, ja no els agrada, ja no és balladona, ja no és, han de ser sardanes balladones. Això ha passat sempre, diguéssim? Sí, no, però alto, no, no, no. Tu agafes programes antics de principis de segle, i no hi havia la quantitat de sardanes que ara, que ara n'hi ha moltíssim de sardanes. Has de comptar que cada any s'estrenen unes 200 sardanes. Ara, el 90% van a les escombraries, Val res. Algunes són molt ben fetes tècnicament, però tampoc diuen res. En canvi, abans hi havia hagut en Toldrà, en Juncà, en Català, Morera, evidentment, Morera encara està amb alguna cosa, i altres músics d'aquests que escrivien en criteri i en qualitat. Després això va anar generant. Quan va sortir en Bou, van dir que matava la sardana, perquè eren tan senzilles que en Josep Graït, que va fer un llibre sobre la sardana abans de la guerra, ho deia, en Bou havia mort la sardana, perquè no tenia la qualitat musical que hauria de tenir. En canvi, mica en mica, han anat sortint, i llavors s'havies en cor de fer sardanes, i hi ha una melodia més o menys bé, i ja, tots som pops i tots som pops,
allà avançant. Llavors, jo considero que crec que hi ha un abisme entre aquella sardana, que realment no és gens balladora, com podria ser, jo què sé, la Ciutat Submersida de la Cunha, el mateix Ull d'en Garreta, el Sant Martí del Canigó de Pau Casals, això per ballar, això és... Altre, els noms dels quals d'autors no diré, però que no diuen res, no diuen absolutament res de res de res de res. Una vegada em va venir, te pot dir el nom, em va venir un músic aquí a casa, va un músic, un home que té altra feina i escriu alguna cosa i em diu, escolta, pum, posem un caset, toquem, tim, pam, tim, pam, tim, pam. T'ha semblat? Dic, ets un geni, ets un geni. Collons, collons, pas! Dic, mira, això que he escoltat, aquí hi ha molta música. I tu, que tens quatre nocions de música, com collons pots escriure això? Què vols dir que m'ho ha fet? Claro, no dic per res. Però és així. O sigui, molts van i... Tens una melodia al cap, per exemple. Llavors s'ha d'escriure allò, s'ha de... Hi ha d'haver l'acompanyament, hi ha d'haver la composició. I això s'ha de saber fer, i cal fer-ho. Escolta, s'ha d'anar a un saló i veuràs com saps fer tots els instruments. El de Puigferrer, sense anar a buscar allà les grans figures, el Morera, que és el mestre, encara Morera sap alguna cosa. La Fulla Seca, la de les Monges, la Santa Espina, i altres coses. Però hi ha molts altres que no. El mateix passa amb aquests... Això mateix que es tocarà dilluns a Banyoles, potser no es tocarà mai més, eh? Aquestes obres que es toquen per coble que no són sardanes, que tenen una veritat musical extraordinària, moltes vegades es toquen a Banyoles, això que tenen és un concurs premiat amb forces diners, i es toca un cop i s'ha acabat, perquè si ho toca en un concert normal, la gent marxarà o xiurarà. Hi ha una mentalitat musical tan petita, que llevat els que realment els agrada la música, ni tampoc no d'allò. Allò que et deia abans del Liceu. L'any 88, el centenari de la principal de la Bisbal, va fer moltes coses. Vam anar a Malat, vam anar a Montserrat, i van decidir fer un concert al Liceu. I es havia de llogar al Liceu. Vaig anar allà, vaig parlar amb la persona responsable, i em va dir que hi vindria bé, tal, està lliure, sí. Com val? 700.000 pessetes, l'any 88, llogar al Liceu. I vaig dir, ah, escolta, hi ha un problema, què? Les llotges són de particulars. Els hi hem de dir si ells volen venir. Si volen venir, tenen preferència. Pagant, ja pagaran, però tenen preferència. No podem vendre totes. Les butaques sí, es poden vendre totes. Però les llotges no. I és que nosaltres ara fem una consulta a tots els que tenen la llotja i si volen venir, que vinguin. Semblarà que bé torni i veurem el que ha quedat. Molt bé. Semblarà que bé torni. Saps quantes llotges es van quedar? Aquella gent que té llotja al Liceu i qui van a cada presentació de la prova, saps quantes llotges es van quedar? Cap! Ni una. Ni una. No els semblava poca cosa la Bisbal, eh? No, però és la Bisbal. Ah, sí, la Bisbal, no. No, no, hi ha coses curioses, per exemple, fa uns anys es van fer uns concerts al Festival de Peralada. No promoguts pel festival, sinó posats allà en calçador gràcies a la Federació de Plecs de les Comarques Gironines. I allà hi havia gent, allà sí, hi havia gent de tota mena. I si jo al costat un any tenia un senyor, jo escrivia els guions, i una veu nou els llegia. Hi havia un matrimoni allà al meu costat, entusiasmats d'aquella música. Dic que no, no, això és solana, sí, jo em havia ballat. Dic, oh, sí, això que toquen, és extraordinari, això és bonic. No ho coneixien, no ho coneixien. D'acord que no, la nostra sardana té uns límits. Un dia li comentava amb un músic que havia estat a la Bisbal molts anys en Cortada de Castelló. Diu, mira, nosaltres tenim bons músics, indiscutiblement, però no tenim un Beethoven, ni tenim un Mozart, ni tenim un Schubert, ni tenim aquests. I si et fixes, els programes del Palau de la Música, sempre hi ha un desconegut, però el 80% són d'aquests 8 o 10 músics més famosos del món. I canviar música clàssica. A vegades jo poso a Catalunya Ràdio i sents unes obres que estan molt bé i et diuen el nom de l'autor. Jo soc com l'home, evidentment, tampoc, i en temps passa, però no, això passa una cosa semblant. Llavors hi ha el contrast dels que només volen ballar, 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 i dels que els agrada, doncs... Jo com havia organitzat ballades i coses, a vegades, bé, això tocava una sardana de Puigferrer, per exemple, el seu germà ensenyar no, ensenyar ja agradava més, i aquest estava bé.
però de Puigferrer hi venia algun... No toqueu, això són sardanes de concert, són passades per ballar. En canvi, en Serra, el gran, el Puigferrer, són dos germans, el gran en Josep, de la Maria de les Trenes, Santa Pau, Vell Paradés, etc. I en Manel, que era el petit, que és el de Somni, Poruga, etc. I en canvi ja sóc a força en Xaxo, també. Xaxo era de l'Escala, en Josep Vicenç, en Xaxo. Sóc de la Bona Festa. I el té aquest que hi ha. Llavors són els canvis que hi ha. Però abans, clar, per un programa antic, i veus uns noms i dius, si pots escoltar, si pots escoltar, com hem vist programat un Juncà o un català en un programa? Mai! Mai! Jo tinc uns discos allà, uns discos grossos, que escolta'm, i un pare Serra. Quants cops sent Josep Serra programat? Alguna vegada? I en Joaquim menys, esclar, cada vegada, recordant Vic. En canvi, com era d'aquells d'Amsterdam, saps de què parlo? Sí, com va anar això d'Amsterdam. Hi ha una copla que se'n diu la principal d'Amsterdam. Encara existeix. Sí, i venen cada dos anys. Es va crear quin any, això? Això ja fa anys, això deu ser, almenys 25 anys que existeix. I això va ser que un músic, en Rolf van Clement, va venir aquí a fer uns cursets de Torroella, uns cursets de clarinet. I va sentir sardanes. Collons, li van agradar i va entusiasmar. I va comprar 3 o 4 instruments de tenores, tipus i això, de segona mà, o mica més i tal. I allà a Amsterdam hi ha molta afició a la música i molta qualitat musical. Llavors, amb músics, que toquen a l'òpera, que toquen a la sinfònica, va agrupar una sèrie de gens i va formar una copla. Llavors, a Amsterdam hi havia una senyora que es deia Roser Misiego, jo no la vaig conèixer mai, i van a començar a fer. I van a començar a venir aquí, un any convidats, que per cert tocaven les tenores mirant a baix, com si fos un clarinet. I van dir, no, jo sóc així. I aleshores han anat visquent, cada 2 anys aproximadament, estan uns 15 dies, ja els havien muntat moltes gires, anàvem a pobles diferents. I aquesta tu tenien dues sardanes d'en Josep Serra i una sardana d'en Garreta al mig de les ballades, com aquell que res, eh? I l'any que no venen, aquest en Rolf, venia, passava l'estiu aquí, i anava a escoltar sardanes, i un dia m'ho deia, no, i és que toquen unes coses d'una qualitat tan baixa, d'una qualitat tan baixa, sí, és el que els sardanistes volen. Però això, els primers, perdona que torni... No. Als anys 50, 60, el ballador, o sigui, això de les sardanes balladores i no balladores, és típic dels sardanistes. Sí, no tant. Es ballava més el que tocaven sense obligar tant a que els cobles toquin això. Te digui mateix, mira, era allanats, exactament, hi havia la Bisbal. I va ensenyar el programa. I l'organitzador, en Mingo, dic, escolta, per tu que això, les pas igual a la Bisbal. I sí, però és el que la gent vol. Si això, diguéssim, que ha evolucionat cap a mal? Cap a mal, sí, les ballades cap a mal, sens dubte. I un dia el pare Cassú, Josep Cassú, l'aprec d'Olot, també m'ho va dir, home, no cal pas que ens llogueu per tu, Cassú. Hi ha sardanes que a vegades amb 3 instruments la tocarien igual. Sí, a sardanes no fan res, en canvi la sardana que l'han ben feta. El difícil és trobar l'equilibri d'aquella sardana que pot ser ben feta, inspirada i no avorrida, per dir d'alguna manera. Perquè ara tenen compositors actuals, nanos joves, que escriuen, els hi toquen una vegada el dia de l'estrena i s'ha acabat. I tècnicament potser estar molt bé, però els hi falta aquell aire, aquella cosa. Un dia amb en Ros Barbà li van dir, és que les sardanes han de ser balladores. Oh, aquestes coses tan estranyes que toquen. En Toldrà, per exemple, dic, escolteu les sardanes d'en Toldrà, escolteu-les. Són balladores i ben fetes. Però esclar, és difícil arribar a aquest... Aquest estem, també aquí, aquest noi del principal de Porqueres, i diu, és que toquem això perquè és el que la gent vol, home, tu vols altres coses, tu vols altres coses. I a la Frec d'Olot, que el muntava en Gelis, es recordo que les 3 primeres sardanes del dematí normalment eren sardanes d'un cert nivell musical alt. A mi no m'ha agradat mai parlar de sardanes de concert. No n'hi ha de sardanes de concert. Hi ha sardanes més balladores, menys balladores, alegres, avorrides, si tu vols, però allò, sardana de concert, sardana de plaça, no existeix això. Perquè, per exemple, per mi el Somni és una sardana que es pot ballar perfectament. I pel 80% per la gent és una sardana de concert. Doncs bé, en Pitu em deia, escoltem aquestes sardanes que tocaran. En Rafael, per exemple, en Rafael Ferrer, per exemple, o un d'aquests. Com havien tocat aquestes 3, ja podem anar a esmorzar, ara que toquin per la xusma.
Ara, Sardana, per exemple, Sardana té un èxit fabulós últimament, és el Girona m'enamora. Aquesta la vaig presentar jo al concert de Fires de Girona, en Vilassau, i sortint del concert em va dir «Carme a la fera, noi!». Però Sardana, que està ben feta, és balladora, però ja ha tingut un èxit fulgurant. Avui dia cap cop orquestra pot acabar un concert sense tocar el Girona m'enamora. A més de la Santa Espina, la Puntaire i totes aquestes coses. Però és difícil trobar aquest equilibri. En Sau ho sabia fer. En Sau ho sabia fer molt bé. La Colbeta, per exemple, eh? Ballada de plec, diuen el Girona 1808, que en té un arreglament per banda sinfònica i la té gravada per la Banda Reial de Madrid, que és extraordinària. Un arranjament que va fer no sé qui, i el Girona 1808 és la d'allò. I per cert, acaben els llargs i comencen els curts, i són els segadors, però es toquen per separat. No es nota, no es nota que ho siguin. Està l'orquestra Nova Etapa? Sí, també la porta, eh? Sí. També toca el final. Sí, el Girona m'enamora, eh? No la conec, aquesta, jo sóc d'una altra època, ja. Són de Navarra, aquests. No, Nova Etapa encara toca, tu actualment, eh? La recapitulació final. Sí, també la toca en el final, no? Sí, sí. Aquesta, eh? I són de Navarra, eh? No, jo vaig tocar, no sé, 4 anys o 5, eh? Què tocaves, a tenora? No, jo tocava, imagina't, el segon fiscorn, que és normalment collons, el director. Ah, això mateix. I jo, que era el que tenia menys música de tots, em feien tocar el segon fiscorn. En Fontàs, els aquests, el del Salvatana. Vinga. Doncs, ja li vam arribar a agafar mania en el Masros, per exemple. Perquè és tan avorrit de tocar, tan avorrit. Sí, sí. Va fer poca cosa, però el Marros. Bueno, Marros i altres, eh? I... Ah, no, el Marros ha fet molt, carai. Però quan alguna vegada hi ficàvem un toldrà, ens venien els sardanistes a queixar-se. Sí. No, sí, en Marros, a mi em va dir un dia, pues que t'ho digui, noi, m'avergonyeixo de tot el que he fet. I doncs ho escriu, perquè ho fa, en sabia. No, no, sí. Però els feia massa de pressa. I feia un salada de l'altre, un salada de l'altre. De tocar són avorrides. Ja t'ho dic. Sí, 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 sí. No, el ballador, mira, molt, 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 ja, però ja està. El segon fiscor no em passava tota l'estona fent pop. Clar, exacte. Pop, pop, pop. Sí, sí, sí. Gai, hi havia sardanes que potser feia dues notes, eh? Ja, ja, ja. Molt bé. Sardanes aquestes amb Marros. Si queda alguna cosa al tinter. No, però la cosa aquesta, això, pensem a veure alguna anècdota, alguna cosa. Jo insistia abans amb el tema aquest de com ha evolucionat el sardanista, també a la música, sinó el ballar, la manera de ballar, d'agafar... No, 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 això va igual. A veure, després també el que era maco abans era que els músics, encara que a casa havien vingut també, que quan anaven a fer una festa anaven a dinar a les cases de pagès. A les cases. I quan anaven repartint a les cases... Sí, els repartien. I a dormir també, eh? Sí, a dormir. Això ho podem explicar, perquè sí, més val explicar-ho, perquè són coses que... No hi ha mil teatres, no. A la gent ara els sona molt. Anaven a tocar un poc de veu. Això ho fem, això ho fem. Jo encara havia enganxat, eh? Sí, sí. Castellers dinant a casa de Vilanova. Sí, sí, sí. Sí, aquí... Sí, ho fèiem, que fa, amb els llocs d'obra a tocar. Quan jo era petit, sí, sí. No hi havia lloc ni per menjar ni per dormir. Mira, aquí m'has volgut, per exemple, anys enrere, la Bisbal estava 3 dies. Té, aquí l'hotel, allà en l'hotel, eh? Però estaven 3 dies. O sigui, era una copla, una orquestra, per 2-3 dies. Però, clar, era difícil desplaçar-te. M'explicava el Martí Riafoll, que anava amb bicicleta fins a buscar el tren de no sé on, de Sant Jordi dels Valls, em penso, que allà hi havia bicicleta, cap al poble que havien de tocar, o trobar-se amb els companys, o el que sigui. Abans posaven amb autocar, no anaven amb cotxes particulars, tenien el seu autocar, i anaven amb l'autocar, ja portaven els instruments, i portaven tota la cosa aquesta. Però clar, el mitjà s'ha canviat molt. Aquí si venen és per llistat, eh? No, jo, aquí a Bisbal, per exemple, els parells sempre anaven a dinar a casa d'en Dalló, que es va morir. Sí, en Cisa. En Cisa. Quan hi havia una amistat, ja, per exemple, Cadaqués, quan hi anava a la Bisbal, hi havia una fonda, un restaurant, que ell els convidava a dinar. Sempre. Que ell anava a les fotos. Sí. Si anava a la Bisbal, a dinar allà. Si anava a un altre, no. Si anava a la Bisbal, doncs... Aquí venia en Toret, que ho hagi parlat. Bueno, hi havia diversos, sí.
aquest que hi ha. Sí, dos o tres. Això són coses que d'allò. Quan ara hi ha aquest llibre Músics, que ha escrit l'Antoni Mas, que és un exmúsic, un nebot d'en Marrós, per cert, que se'n diu Músics, i que explica tot de coses d'aquestes, de quan anaven aquí, quan anaven allà, que els hi daven per menjar, què feien i què deixaven de fer, etc. És una cosa més. Són detalls que hi ha. I no sé, penso que m'he explicat tota la meva vida i miracles. Bueno, van donar l'obra del Ballet Popular, va donar la medalla al mèrit sardanista, a Lleida em van fer un homenatge, tinc un preu allà de premis de llibres que he escrit, i el 12 la Generalitat em va concedir la Creu de Sant Jordi, que després del casament i el naixement dels meus fills, en tenim dos, ha sigut l'alegria més grossa que he tingut a la vida. El casament, el naixement dels fills i la medalla. Però, clar, que Sant Jordi és un honor, vaja, que no comptava tenir-lo mai, però inclús a vegades en crec immereixedor. Ara, repasses la llista i dius, home, home, n'hi ha molts que sí, que em donen, sempre penso en el professor Broca, que se la veia 50.000 vegades, però a vegades veu gent, un dia es van donar amb un, que també era sardanista, jo no el coneixia, carai. I qui és aquest que entra a la medalla? Oh, diu, és un noi d'aquell poble, i què ha fet? Diu, ensenya a ballar sardanes. I ja està? Diu, sí, bueno. Però noi, pot dir, sí, també se l'ha de una cosa negar, però... No sé si hem parlat prou de la gent que heu conegut, eh? Sí, potser no li dones importància, no? Però el Max Abart, el Bart Saló... Max Abart ha estat a casa seva, amb la seva dona moltes vegades. Amb en Saló havien tingut grans xerrades. Per cert, una vegada muntàvem un concert i li vaig demanar el meu gra de sorra d'en Josep Serra i la Mical de la Mota de Grinyol. I em va dir, no t'ho puc tocar, això. Collons, Saló, si la Grisol no pot tocar això, què farem? No t'ho puc tocar. No insisteixis, perquè no vols així, en Saló, molt recte. No t'ho puc tocar. L'any següent, a la plec de Roses, si que érem, estàvem allà al bar amb en Geris, ell i jo. Ell ja no tocava. I va anar amb Vilà, en Jaume, de primer tenor. I en Saló presumia de la seva recopla. I si Saló presumiu molt, però veu tenir asos de tocar amb allò, que aquest any el que vulguis. Perquè ell sabia que l'any abans, aquell tenor que portava, no acabava d'anar prou bé. Aquest any el que vulguis, el que vulguis. I he estat a casa seva, ja sobre Can Met, a la Bisbal, a Vilassau li vaig fer llibre, vaig fer un fals d'anar a Barcelona i a Llafranc a buscar dades, a més, s'hi havia un tos, tornava, això bon, això no posis pas, això sí, posa-li, això no sé què. Sí, he contat tot. Com... Doncs clar, això s'ha de dir totes les coses. Com s'és viu, no es pot dir. Ja van dir, quan va sortir algú, ja em va dir, vas fer la biografia d'en Vilassau, eh? Has fet una part. Sí. Doncs clar, podia pas escriure coses que tothom sabia. Però que no està bé que els hi poséssim en vida seva ara, mira si vols escriure. I la seva vida, la seva fama. La seva dona encara viva. Per això, en Terradelles, va dir que no es podia obrir el seu arxiu si no sé si 25 anys o 20 anys, no sé quants, perquè no sortís gent que estigués compromès amb alguna cosa. Ara, llavors, en fi, tots aquests, en Pere Fontàs, el director de la Salvatana, en Martí Diafont, que els coneixia tots. La vida d'aquesta gent, per exemple, d'en Vilassau, és una vida de músic amunt i avall tot el dia. Sí, sí, sí. Està plena de coses. Va plegar força aviat de la Bisbal, per començar a fer ball. Diu, jo si no haguéssim hagut de fer ball, jo encara hagués seguit. Diu, però aquest, aquell llum vermell aquí a la cara, amb els sants. Escolta, no, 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 no. Això ho ha dit-hi una vegada, estic cansat de no estir amb el llum vermell. Ara, ja sabia que anava a l'orquestra de Ciutat de Barcelona, eh? No podem, ja ho sabia. Però què hi ha? Casa Marela Puigferrer, moltes vegades, en Bartomeu Vallmajor, i amb en Narcís Costa, aquest és molt curiós també, Narcís Costa Gons, va estar molts anys a Mèxic, va ser el fundador de l'Orfeo Català de Mèxic i va ser el concertino del pesebre d'en Pau Casals. I de fet, en època de democràcia, va tornar a venir cap aquí. I un any van fer un disc de sardanes dedicades a Girona, amb la Bisbal. I entre aquestes hi havia una seva, la plaça del Lledoners, és una plaça que hi ha al costat de la catedral. I la Bisbal ensejava a Castelló d'Empúries. I li vaig dir, escolteu, Narcís, no seria res d'anar
fins a Castelló escoltava com m'encens la vostra sardana i si s'ha de fer alguna matització o alguna cosa. Oh, no, no, el cantant de la vida. I van fer el viatge allà jo amb el cotxe i vam anar allà. I se'm va queixar de tot, això ho deien, de la poca qualitat de les sardanes, de les còpies que es fan, que em va citar 4 o 5 allò, veus? Allò que dius és la còpia d'aquest, això és una còpia d'aquest altre, collons. I bueno, vam anar allà, va escoltar la seva sardana, va fer un retoc, i quan ja marxaven, la visual comença una altra sardana. Es para en sec. Això està bé, això està bé. Era una sardana d'en Domènec Moner, que era un músic que no era professional de la música, però sabia música, que era de Lloret de Mar. Un oncle d'en Joan Domènec, d'aquest que havia estat el cap de serveis de cultura. Un seu oncle, un senyor tot fi, tot educat, molt posat i molt... No sé que en Narcís Costa em va dir això. En els discos d'Ors. Ja veig que és mort, també. Per cert, que van quedar un dia a casa seu a soltar discos i a parlar de sardanes i se'n va morir. No vaig poder ni anar. Se'n va morir. En els discos que té molt gran, la cançó del País Baix, però de llençats, ara té moltes coses interessants. Hi ha coses molt curioses. Per exemple, Josep Maria Vilà Gandol era un deixeble d'en Garreta, també va morir molt jove, i té coses que estan molt bé. Que no es toca pas mai, a vegades un concert, l'arbava... Aquesta tinc una anècdota, en la ciutat de Girona, presentar un concert i no em vinguin a dir res. I diuen, què toqueu? No sé ni què toqueu. Ah, no, ja ho saps tot, ja ho fan, no, sí, ja ho saps tot, això tot. I diuen, podem no la conèixer? Dic, no sé, quina és? Dic, la mar blava d'en Vilà Gandol. I faig, tarariroriroraro, tarariroriroraro. Hòstia, casualitat, que ell no sabies, no cap cosa de l'altre món, però té una melodia que és treta d'uns goigs d'una Mare de Déu de Sant Feliu de Guíxols. De ser la Mare de Déu del Bon Viatge, per cert, que va fer la pràctica de dilluns. Deu ser aquesta. Segurament, no sé pas segur. I els altres sí, en fi, els coneixia tots, evidentment. L'Agapit Torrent. L'Agapit Torrent era un músic que havia voltat molt amb orquestres de fama mundial i va acabar a la Bisbal, però no tocava la copla. Tocava el ball al saxo i feia els arreglos, els arranjaments que calia fer per ball i això. I un dia va fer una sardana, ajudant d'en Saló, i li va dir, has de tirar endavant, n'has de fer més. Ups, tu, anem. En que ve la festa major de Barcelona, n'has de fer una. Va, en va fer una. I me la volia dedicar a mi, i li vaig dir que no, dic, dedica-la al poble. I va posar Camí de Barcelona. Sí. La segona sardana de l'Agapit. Sí, és aquí, Camí de Barcelona. És aquest d'aquí. Sí. És aquest d'aquí. És aquest, que és mort ja també. Sí. I aquest és en Sandri, que l'any que ve retira de la Bisbal, a contrabaix. No va voler que... No hi posis el peu de foto, que està malament. Que diu que són els Mugrins i a la Bisbal. I el dia que es va morir, mira quina cosa, el dia que es va morir, la de Pit Torrent, sí. El dia abans jo havia collit cireres del meu cirerer, aquesta és molt d'allò, aquesta també, vols filmar? És en Manel Sallar Puigferrer, Conrad Saló i Max Abar. I jo, que era jovenet, a la Plec d'Olot. Ja tots són morts, esclar. Doncs va dir Pit Torrent, va ser... i anava molt a veure'l allà. I vaig collir cireres del cirerer nostre i els vaig portar a dir, oh, quina emoció que me fan, no me'ls en menjaré tan a gust. I la seva dona, l'endemà, quan hi vaig anar, va dir, oi, ja s'ha mort, diu, i va morir amb aquella il·lusió d'haver menjat aquelles cireres teves que sempre més me'n recordaré. Va morir el dia de Sant Lluís, el sant de la seva dona. Ah, sí, que era Lluïsa, sí, sí. Jo tenia floristeria allà al costat del Trueta i, esclar, cada dia hi anava dos o tres cops a veure. Sí, vull dir... Bé, no, aquestes anècdotes que molta sí. Gent que has conegut i que has... Sí, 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 no, i tant, moltíssim. No, hi era molt amics, ahir encara hi som. A vegades, amb la Bisbal, fèiem un concert a Sant Hilari. I va nevar, que era una nevada. I sortim de concert amb Andreu Buja. Què fotem ara? Què fem? Sant Hilari. Per passar per anglès, estic que no tenies molt vaga, llavors. Per anar fins a Rússia, a Santa Coloma, malament. I trobem un home del poble i li diem, escolteu, sou d'aquí vos? Diu, sí, sí. Hem d'anar cap a Girona, però on podem passar que anem més bé? I aquell home penso que anava una mica pitufi, mira el cel,
i de la neu, i dic, jo em quedaria. I vam marxar, ja sé que vaig marxar amb en Bernat Sallents, que era el segon trombó i la bateria de la Bisbal, aquella època, i en Josep Cassú. I van passar per Arbúcies i no va tenir cap problema. Però coses d'aquestes, sí. Una altra vegada vaig arribar que havia començat el concert amb els Montgrins, a les preses. Havia començat el concert, no sabia què tocaven. I a la primera part, sortia a l'escenari, anava allà al Flabiol, què toques ara, això? Bueno, i deia el que podia. I allà, però clar, que ens anem amb els concerts, normalment ens movem entre 10 o 12 músics, i tots ja els coneixia força bé. I si no sabia què dir, feia poesia barata, segons el títol de la sardana, i avall. I anàvem tirant, saps? I anàvem fent. Però vaig fer un fart de presentar concerts, molts i molts i molts i molts i molts. Moltíssims. A el Liceu ho vaig presentar també. Al final, el concert del Liceu el van presentar en Ramon Duran, que era un home de la Bisbal, i jo, el cercle del centenari de la Bisbal, que també vam tenir uns problemes tremendos, perquè el dia que es havia de fer va ser el dia que es va morir Tardelles. I esclar, què fem? L'alcalde de la Bisbal, fem el concert, no fem el concert, truquem al president, truquem en Pujol. Van, truquem en Pujol, en Pujol, prou puta. Ah, diu, vosaltres mateixos, el que us sembli més fer. I jo dic, home, les entrades són totes venudes. Ha de venir gent de Camprodon, de Lleida. Què fotem? Fotem un crespó negre allà, fem un minut de silenci, llegim un condol amb en Tarradellas i ja està. I el cap, ja, no, més va escapar, més va escapar. I el vàrem aplaçar. Corre de seguida a trucar les emissores de ràdio i si vols a la televisió, que diguin que s'ha canviat. Llavors es va fer, no sé, un altre dia qualsevol. Per cert que els de Camprodon em van venir, em van tornar a les entrades i diuen, oi, què dia no hi podem anar? Vaig dir, bueno, ja sigui Déu, què farem? I el dematí vaig al Liceu, pensava deixar-los a la taquilla, per si anava algú a comprar-la. Però aquí vaig poder arribar, que em va venir un, i vaig dir, que tens entrades? Dic, sí, bones que són, mira, vaig dir, vaig totes. Ara, tots érem nosaltres, eh? Tota aquella gent d'allà, si no els coneixia tots, el 90% no els coneixia. Les coses sardanistes... El públic del Liceu. No era el públic del Liceu, ni el públic que li agradés la música. Sí. Però en Vilassar em va dir, se vas al Palau de la Música, sempre som els mateixos, eh? No pensis. Ja poden tocar el que vulguin. Sempre som els mateixos, també, eh? Vull dir que no, jo. I aquell dia que també vàrem anar a presentar un concert, i a la tarda, a les 6, havíem d'anar a Llívia. I nosaltres també, vàrem marxar. No, jo vaig anar així. Sí. Anar a passar concert. Jo vaig ser un noi que també presenta de concert. Sí. I em va dir, et saps greu, Robert, que presenta de concert, això? Diu, no presenta, i tu fes la feina, però jo cobraré, eh? Diu, però jo cobrava per presentar el concert, eh? Perquè va, franc. No, no, diu, ja vols presentar, me'n vaig. I cap a Puigcerdà, perquè havien de fer el concert a Llívia. I arriba l'hora del concert i el músic té lloc. Van anar a dinar i van anar collons a dinar. Collons, passa! Diu, és que hi ha una la collada ha nevat i no han pogut passar. No han pogut passar. Nosaltres ja hi érem, però es van quedar més d'hora. Es van quedar així. I anar al vis i ja va estar. Va haver de retreçar per la setmana següent. Sí, va haver un dia, s'ho ho van fer i ja va estar arreglat. Va ser un concert en la principal de la Bisbal del 1981. Ja no hi ha cap qui toqui. Aquí hi hauria en Sandy, que és l'únic que toca, però ha quedat a pati i no hi és. Que hi ha el Martí de Sidó, el Jaume Vilà, en Joan Parés, etc. I aquí hi ha el moment que el president Mas, el conseller Mascarell, li posa la creu de Sant Jordi l'any 12. I aquí dalt, els premiats de Girona, amb en Mas i en Pujol, en Santi Vila, que era l'alcalde de Figueres, i aleshores, i els premiats de la zona de Girona. I aquí tots els premiats d'aquell any, amb la creu de Sant Jordi, tots els premiats, tots aquí al mig. Com s'escrivia una altra cosa més? Ara no, jo veia que tot és nacional. No, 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 no